Bona tarda a tothom. Avui tenim el goig de realitzar la 11a tarda, és a dir, 11 vegades, de Jardins i Jardiners. Una tarda en la qual s'exposen recerques sobre el món de la jardineria. Normalment en aquestes tardes tractem tres o quatre temes. Normalment tractem primer, quan toqui, un tema sobre un jardí del nostre país. Després parlem d'un jardiner, que en aquest cas serà de Narberhaus, i el jardí serà doncs, de Badalona, de la... Ara em surt, de Can Soler i Cal Arnús. També parlarem de, ja ens ho explicarà la Carme, parlarem d'un aspecte lligat amb el món artístic de la jardineria. Aquest any hem pogut... i una quarta part, que és normalment, aquesta és la part que costa més de vegades d'omplir, que és, acostuma a ser curta, que és sobre un aspecte audiovisual relacionat amb la història de la jardineria. Aquest any de Jardí Nova. Cal dir que doncs, aquesta sessió està organitzada per l'Institut Català d'Estudis Agraris, l'ICEA, filial de l'IEC, dintre de l'IEC i de la ICEA, de la secció de Jardineria i Paisatgisme. I res més, jo no tinc res més a dir, donar-vos les gràcies a tots per la vostra presència i donar la paraula a la meva companya, la Carme Hilario, que farà la presentació dels ponents i seguirà el torn de les paraules. Bona tarda, benvinguts tots. A veure, la primera xerrada anirà a càrrec de Rosa Vives i Victòria Basa. Elles dues formen part de l'IQEM, Patrimoni i Paisatge, que és un equip format, ja he dit, per elles dues. La Victòria Bassa és arquitecta especialitzada en intervenció patrimonial i la Rosa Vives és enginyera agrònoma i paisatgista. Les dues amb una llarga trajectòria professional independent des de fa uns anys i a través de l'IQEM s'han posat en comú per afrontar els projectes patrimonials amb i des del seu entorn, considerant globalment i de manera interdisciplinar l'arquitectura, l'aigua i la vegetació com a conjunt indissociable. Actualment estan treballant en projectes i estudis històrics sobre diferents jardins de l'àmbit territorial català. La conferència que presentaran és Parc de Can Soler i Cal Arnús, valor patrimonial i protecció del conjunt. Si us plau, Victòria i Roser, si voleu pujar. Bueno, molt bona tarda. Gràcies per convidar-nos a explicar-vos el parc i el projecte d'incubació que hem proposat o que hem fet. Sí, de fet, és un parc que conegut per molta part de l'auditori, no? Hi ha molts badalonins i que ja hi han treballat i que ens hem anat trobant en els llargs anys que hem treballat sobre aquest parc. Però finalment ara una mica el que venim a presentar-vos és que aquest any passat hem preparat un document per demanar la incoació del parc com a vecin. I llavors, arrel d'això, un parc que molts coneixeu, fem la reflexió i fem un repàs de l'estat actual. I per veure els seus valors. O sigui, us parlarem ràpidament del parc avui. Passarem també ràpidament, dic tot ràpidament perquè com que tenim mitja hora i en realitat hi hem treballat molt, podríem parlar hores i hores d'aquest parc. Parlem un moment d'aquesta visió patrimonial i de futur i identifiquem el perquè de la seva singularitat, no? I perquè volem demanar aquesta, o perquè, diguéssim, se'ns ha demanat des de la Generalitat que proposéssim aquesta protecció. Expliquem aquests mecanismes i llavors hem obert una pàgina final amb unes conclusions una mica més que conclusions, com punts que hauran de generar debat. Pels que no ho conegueu, Cal Arnús, o sigui, el Parc de Can Soler i Cal Arnús té doble nom perquè durant molt de temps va estar separat, però es troba
al mig de Badalona. O sigui, realment veieu amb aquesta imatge la pressió de tot l'urbà del voltant. Està just per sota la C31, o sigui, està relativament proper al mar, molt en el nucli, nucli dens de Badalona. I és el gran tresor d'un espai verd, que aquí ho veieu més, però que ja veieu com tot l'entorn té mossegades, té ja la mateixa imatge, es veu la pressió que està rebent. Aquests són els trets més característics o més singulars del parc, l'avinguda de Plataners, el llac que hi ha a la part alta, la Torre del Rellotge, que ha estat recentment restaurada impecablement, i el castellet que hi ha dins del llac. Bueno, per singularitzar, ja veureu que està ple d'elements. És un parc amb pendent, amb moltes pendents, que queda terrassat, això ho veurem ràpidament, amb el llac, que és l'element més singular a la part alta, la casa de Cal Arnús, que queda també sobre un talús enlairada i, per tant, participa de les grans visuals des de Canyadó, que és aquesta riera que passa per aquí, l'autopista la teniu que tanca per dalt, aquest espai d'aquí era antigament un camp de futbol i ara són uns edificis. Ah, vale. Perfecte, és que va bé allò d'assenyalar. Bueno, us deia, a la part alta hi ha el llac, hi ha la casa de Cal Arnús sobre el talús i per tant que és enlairada i participa de les vistes sobretot des de Canyadó. Les dues cases bessones de Can Soleil, l'accés des del carrer de la Seu d'Urgell i els jardins de parterres romàntics de corresponents a Can Soleil, així. Per dir ràpidament, Això és el que us deia, que és un parc que s'explica per nivells, s'explica per aterrassaments. Era una gran finca agrícola, originàriament, i tots els bancals des de la riera, que, o sigui, aquest és el tall, si no vaig malament, el tall transversal, i aquest el que va de dalt a baix, o sigui, aquest és el que va des de Canyadó fins al carrer de la Seu d'Urgell i aquest el que aniria des de la part alta, des de l'autopista fins al carrer de Sant Bru. Veieu, en tots dos sentits es composa de terrassaments que han estat cultivats tradicionalment. I aquí, bon, més imatge del que anirem explicant. Veieu, passem per on passem la secció, veieu que el parc es va explicant en aquestes terrasses i llavors els jardins apareixen al voltant de les cases, no? De les cases senyorials. I tota la resta seguia funcionant com a finca agrícola fins fa relativament poc. I és una mica l'explicació del conjunt i un dels punts que hem volgut singularitzar com a valor. Bueno, aquí simplement explico. Ara passem dos imatges, no? Una visió de l'estat actual bucòlica, no? Dels espais bonics, amb aquesta primera foto on hi ha el canvi de nivell més important amb les cases bessones, les grutes, el camí de baix de Can Soleil, el llac, aquesta vegetació que hi ha a la part de Can Soleil, que és molt bonica, les estàtues, és una imatge bucòlica bonica dels raconets que té, i la següent, pues simplement també és la realitat, no? D'aquest espai amb sobrepressió i amb aquest punt de vandalisme, no? Com la Torre de Cal Arnús, que és una llàstima perquè està en aquest estat actualment i amb manca d'usos, pensant a veure què es fa, però així estem, no? Amb una de les escoles que hi ha a la banda dreta, que queda dintre de l'entorn del jardí, però suposa un punt de pressió també, amb la porta que hi ha baix d'accés principal, amb un petit assumpte que hi ha ara a l'Ajuntament amb la construcció d'uns edificis d'habitatges que ha portat moltíssima polèmica, una foto de l'espai de jardí que al final s'adapta una mica a la nova vida, de la pressió que té el propi parc, i el vandalisme. Aquesta estàtua és una foto que ens va arribar fa un mes, de l'any passat aquest, així està. Ja pots passar. Dins l'estudi d'incoació hem fet un estudi històric aprofundit, no? A càrrec de l'Anna Hernández, historiadora, i que està també entre el públic, o sigui que si hi ha algun dubte concret, ella ho ha estudiat bé a fons. És veritat que tots havíem fet com recerca sobre la història de Cal Arnús i teníem les pinzellades,
però bueno, amb aquest estudi jo crec que hem anat molt a fons, està molt ben documentat i tot, diguéssim, amb molta recerca d'arxiu, amb notaris i arxius, i per tant tenim un discurs que ara passaré ràpidament, perquè tampoc és l'objectiu de la xerrada, però que s'identifiquen jardins i hi ha relatats des del Calaix de Sastre, des del 17 i el 18, que pertanyien a la família Romà, vale? Per anar ràpid. Llavors, és el segle XIX, quan es divideixen, per mil motius de deutes i tal, es comencen a fer partions de la finca, i és en 1859 quan Evarist Arnús compra en pública subhasta una part d'aquest Manso Soleil. I llavors, diguéssim, el primer plano on s'identifiquen Sant Can Soleil de Dalt i Can Soleil de Baix i Can Soleil de Dalt és la Torre Arnús, és en aquest plano del 1878. Però diguéssim que abans d'aquest moment del 1859 quan compra Evarist Arnús era tot, formava part d'una gran finca agrícola que inclús és més gran dels límits que tenim actualment, que en un moment donat en el 19 es van anar triturant en diferents. I és una, bueno, l'estudi ho recull com més, però hi volia fer aquesta pinzellada, no? De cronologia de la finca de Comacros, que és Can Soleil de Baix, el que coneixem ara com Can Soleil. Bueno, tenim una mica la cronologia feta destacar per quan parlem de jardins, perquè l'hem fet com completa de les cases i de tot el tema també arquitectònic. Ja el 27, o sigui, ja el Baró de Maldà, però ja el 27 es parla d'aquests jardins com, bueno, importants i belleses de Badalona dins de les revistes locals, no? La cronologia a la finca Arnús, dèiem, comença al 59. Abans del 76 és l'únic que podem dir que ja existien els plàtans, que sembla que seran bastant anteriors, però bueno, el primer plan on els veiem dibuixats és aquest. Abans del 1878 ja es pot documentar un primer jardí romàntic amb el llac a dalt i una zona de jardins al costat de la casa, esbossats. El 1888 es reforma la cascada gruta principal, per tant ja existia amb anterioritat. Destacar la data de 1901-1902, que és quan es trasllada a la Torre de Calarnús, tant al desfer-se el teatre líric de la família Arnús a Barcelona, es traslladen tant la Torre del Rellotge com altres elements, que serien les estàtues de Mozart i Beethoven, que van estar al jardí fins que va ser expropiat. Ara, l'any 2001 va ser públic, doncs al moment que la família se'n va, les estàtues se'n van. És el fill d'Evarist Arnús, Emili Arnús, que fa el castell dins el llac, el 1903, i, bueno, diguéssim, que sapigueu, ara més m'estimo que veieu fotos antigues que són fabuloses, que no fer aquest retall d'aquesta filada de números i de dates. Aquest és el famós camí de xipresos que puja des de la casa fins al llac. Bueno, aquests ambients amb la foto antiga es perceben, no?, del llac, de l'embarcador, de les estàtues, del castellet. Aquesta primera a l'esquerra és des de Canyadó, l'Avinguda dels Plàtans amb Cal Arnús a dalt, que en una de les fotos antigues d'una de les cases bessones de Can Soleil, i a baix els parterres de Can Soleil en pleno esplendor, diguéssim, que tenien també una escalinata per baixar, que tot això sí que també ha desaparegut en part. O sigui, els parterres es mantenen, però la relació entre les cases i el jardí és molt diferent. Això... l'estudi històric també recull, perquè ja comença a ser història, doncs totes les intervencions que s'han anat fent des de que el parc és públic, i entre la gestió que fa l'àrea metropolitana de Barcelona conjuntament amb l'Ajuntament, i llavors l'estudi hem recollit, doncs, els primers projectes de restauració que es van fer amb la Isabel Benassel, que jo hi vaig col·laborar, però bueno, ja veieu que la retaïla d'estudis des de l'any 2003, doncs, s'ha anat fent, s'ha anat adequant, no sé què, arreglant els eixos, amb, bueno, cadascun d'ells amb la màxima bona voluntat d'anar tirant endavant el jardí i anar adequant amb aquesta pressió de la ciutat i dels usos de tenir aquest espai obert al públic. Llavors, bueno, dins d'aquest context
que ara ja els que no ho coneixíeu podeu estar una mica més situats, perquè creiem que és important, que ens ho han demanat, però perquè, o sigui, la justificació de la importància d'aquesta protecció, ho hem estructurat amb aquest punt primer de la finca agrícola, perquè creiem que és realment un últim exemple o un dels últims exemples de les finques d'aquesta zona del Maresme, grans finques agrícoles amb molta aigua, que, bueno, la finca agrícola, parlarem d'arquitectura, d'aigua i de vegetació, no? Aquesta foto és magnífica, és del 68, però és una foto que, tot i que és de molt recent, no? 1968, devia ser bastant com havia estat sempre aquesta finca, que és, doncs, una finca agrícola, absolutament amb producció ben portada, ben gestionada. És una finca amb aigua, hi ha una mina que entra per aquí, el llac és el primer, ara ho veurem quan l'aigua, el primer dipòsit, reservori, però era tot estructurat per al funcionament d'aigua i regadiu de tots aquests cultius, que a més eren bones terres perquè estaven al límit amb la riera de Canyador, que és la que baixa per aquí. Aquesta foto és interessant, és el moment en què es construeix, no? S'està amb obres a la casa nova del llac, o sigui, és una casa del 1960. Bueno, però que encara sí, no està fet el jardí, sí, que el jardinet que té darrere, encara es veuen feixes de cultius entre una i l'altra, que després van passar a ser com jardins de flors de la casa, i es veu la frondositat dels jardins, de les avingudes de plàtans i l'espai ric. El que volem dir amb això és que ja des del 18, amb les redaccions del Baró de Maldà, parlant de la meravella de jardins del doctor Romà, jardins amb horta i vinyes, amb molta aigua, jardí botànic, de tanta frondositat que hi ha, no? Divertit que era, que diu el doctor Casa, li ha donat el nom a tota aquella mena jardí i horta amb aquell gran safreig i aigua corrent de paradisos voluptats. O sigui, ja sabeu com escrivia, no? Que tot és com molt... Se'n segueix parlant més endavant. Sí que podem dir això, que els jardins i la finca agrícola de Can Soleil en el 18 ja eren importants i reconeguts, no? I el que volem destacar és que els següents propietaris continuen utilitzant aquesta propietat per a un ús agrícola. En els amillaraments de 1854 consta que els terrenys hi ha conreu de secano, algarrobos, hortaliza, vull dir, d'això n'hem anat trobant moltes referències. I el que és important també és que quan Evarist Arnús compra la finca seguirà tenint aquest ús agrícola, i és l'important de la finca. Independentment que després al voltant de la casa, per ennoblir la casa, tingui els jardins i vagi seguint la moda del moment d'anar enriquint aquest entorn, no? Això ho dic perquè de vegades sembla que una cosa vagi dissociada amb l'altra, però no, anava plegat. Inclús cal esmentar, per exemple, o sigui, un exemple que hem trobat, ja sé, bueno, Arnús i Badalona van lligats amb la seva història, no? Era part del foment d'agricultura de Badalona, i la importància que tenia el cultiu de la vinya, inclús el 1889 es va celebrar el primer concurs organitzat per aquesta entitat a la finca de Cal Arnús, no? I hi ha aquest magnífic dibuix de concurs de pulveritzadors i materials per combatre el mildiu celebrat, tal, i això es va celebrar a Cal Arnús. Vull dir, que és important veure que seguia sent l'activitat principal més enllà que després el jardí per gaudi propi i dels visitants es seguís, bueno, es fomentés, es construís i es millorés. Dintre de l'estudi, habitualment els anàlisis sempre els fem, no? Estudiem l'arquitectura, la vegetació i l'aigua. I aquest estudi de proposta d'incubació també l'hem valorat així. Llavors, bueno, a tall de singularitats, doncs, els elements arquitectònics que ja hem parlat, us hem explicat, no? Que són les cases bessones, que aquestes són aproximadament d'abans de 1878, que no es coneix el mestre d'obres, la Torre Arnús, que aquesta sí que és el Josep Oriol Mestres, del 1859, que quan es va comprar a la París Arnús per subhasta, diguéssim, el jardí, doncs ja la va fer construir.
La Casa Nova, que és aquesta que ha explicat ara la Roser, que són dels anys 60, i, per exemple, la Torre de Guaita. Si passem a la següent, més elements, doncs el que us ha comentat, no? La Torre del Rellotge, que és aquest edifici del 1883 espectacular, que l'han restaurat i bueno, que té tot... jo que l'Avarice Arnús, no? Era, li encantaven, no?, els rellotges, hem llegit a diversos, que els col·locava una mica tot arreu, i aquest és un edifici que té un higròmetre, el pluviòmetre, el rellotge, el termòmetre i el baròmetre. És molt bonic i és molt interessant també per tot el tema de la ceràmica. De la ceràmica, a veure que m'ho he apuntat, no sé ben bé, però era un ceramista conegut. Bueno, no. Magifita. Sí. L'última jornada aquí en vam parlar d'ell. Sí? Sí. De fet, és de valorar la restauració que s'ha fet. Sí, s'ha fet molt curosa i molt ben feta. Amb tota la maquinària portada d'Alemanya, sí. I bueno, impressionant la visita que ens va fer Gregori, Gregori Muñoz. Bueno, després doncs, el Castellet, no? Que aquest sí que el va promoure el fill de l'Avarice, és un projecte del Salvador Vinyals, del 1903, amb material que es va portar de Bèlgica, eh? O sigui que era gent que anava per tot arreu. I elements addicionals, doncs la caseta del jardiner, o per exemple el quios de l'Esplanada, i també del Salvador Vinyals és la Torre del Guàrdia, i es pensa que els edificis colindants, que són aquesta, sembla que és l'edifici de la natura, possiblement també són de la mateixa època. Sí, passem. I bueno, pues, tots els elements singulars, si hem parlat d'edificis, parlem també dels ponts, dels murs, bueno, referents als ponts del llac, pues, amb tot el sistema constructiu fantàstic de l'època, del ferro, del totxo massís, uns són més ornamentals, uns altres són menys, però són bonics. I com a elements superpotents del parc, per aquestes diferències de cotes i d'alçades, doncs tenim aquests murs que contenen totes les diferències d'alçada amb totxo i amb mamposteria. I un important, que és aquest últim, és el que puja per tot el camí dels plataners, doncs, també del mateix material amb uns reforços ja actual, de fa uns anys ja. Si passes, Roser. Elements, seguim, no?, amb tot el treball de conjunts escultòrics, per exemple, aquest, que és com una font que hi ha, una de les escales que pugen, i més escales que hi ha. Després, els elements aquests de les escultures, que hi són present i que, bueno, veritablement perillen, bueno, per exemple, la del mig, no?, ja està escapçada des de fa uns anys, i bueno, la de l'Avarice, aquí quan van fer la foto estava en perfecte estat i ara doncs és una llàstima perquè es fa tot malbé. Sí, amb l'Anna s'ha pogut trobar que aquestes estàtues segurament van venir en un moment donat en el jardí provinents d'un altre jardí important a Badalona que es va desfer. I també el bust de Avarice Arnús havia estat en l'asil que ell havia promocionat i que llavors en un moment donat també va venir en el jardí. Pel que fa a l'aigua, com totes les finques agrícoles, l'aigua és complexa, divertida i molt important. Llavors, entra l'aigua de la mina per la part alta i el llac era el primer dipòsit d'aigua per organitzar tot el regadiu de la finca i aquest era el propòsit. Després, a més, doncs es van divertir fent un llac, però funcionava com a repartidor d'aigua a tots els nivells de la finca. Llavors, des del llac s'omplia la bassa gran i la bassa petita, que a més tenien els pous corresponents. O sigui, també hi ha dos pous a la finca i, per tant, també podien ser alimentades les basses des dels pous. Bueno, està tota la finca plena de repartidors i de canalets. L'altre element important és la torre d'aigua, que aquí la veieu, que és la que donava pressió a l'aigua dels edificis. Aquesta és la zona del llac, aquesta és la cascada gruta en el fons de la zona del llac que curiosament funcionava amb el sobreeixidor de la torre de l'aigua, o sigui, quan s'omplia massa era quan... Ara tot això s'ha restaurat, funciona el rec, diguem, organitzat a la manera moderna amb rec per degoteig i les bases estan interconnectades de forma que es poden connectar per gravetat, però a més amb un sistema de bombeig pots seguir repartint l'aigua, o sigui, són dels projectes que s'han... Això és el que no s'ha restaurat, és tot el sistema de canalets encara presents
i bastant i molt identificables al llarg de tot el parc, que crec que hi ha algun estudi de l'àrea metropolitana en redacció o que ens han dit que almenys estaven treballant amb això. Hi ha algun punt per això que hi havia doncs, una baseta o tal, que segurament també per la pressió d'ús i tal s'ha hagut d'anul·lar per temes de risc o de seguretat i que és, bueno, és interessant que tot això es pugui incloure en algun projecte futur de recuperar. I llavors lligats a l'aigua i amb derivacions d'aquesta estructura principal que servia per regar els bancals, doncs sortien els divertimentos. Hi ha les grutes, hi ha les fonts aquí darrere hi ha la bassa gran i llavors l'escala que separa el desnivell amb la zona de la plataneda entre la bassa gran, doncs té unes fonts, uns divertimentos. Aquesta és una altra gruta que sembla quasi que no existeixi amb un dels camins paral·lels i que dins té, bueno, doncs un treball també que tot necessita una mica de... O sigui, tot s'està mantenint i alhora tot necessita manteniment, o sigui, és un continu, no? Això és a Can Soler, que també, diguéssim, dins, cap en el mur que tanca cap als jardins de les casetes de Sant Bru, també hi ha una cascada i hi ha algun estanyet exempt, i al final de tot, en el carrer Sant Bru, és on arribava aigua de la font que, diguéssim, en el moment donat i en el moment de construcció era la que donava aigua a tot el barri. Tema de vegetació, doncs, bueno, ja amb tots els estudis que s'han fet al llarg dels anys s'han anat recollint tots els inventaris i espècies, ho hem recollit tot en aquest document a mida de resum. Ja ho veieu, hi ha un total de 127 espècies identificades, són les més importants. S'han fet aquests inventaris i us passo fotos com dels elements singulars que també hem identificat en el document, però que ja són més que res en el document hem simplificat molts, hem recollit i endreçat molts estudis dispersos que ja hi havia per tot arreu i que ha fet molta altra gent, com que per això us he passat aquella diapo amb tota la quantitat de treballs que s'han fet sobre Calarnús, que són els plàtans més que centenaris dels passejos. Això serien els singulars a Can Soler, que hi ha una col·lecció de palmeres importants. És també a destacar aquesta nolina que està en l'esplanada de dalt de tot, on hi ha la nova escola Artur Martorell i és al mig del pati dels nens. Però jo una nolina d'aquestes dimensions i antiguitat, l'única referència que hi he trobat igual està el botànic de Sicília, de Palermo, vull dir, i aquí està pobreta al mig del pati que, perquè és l'espècie superresistent, va aguantant, però un margalló superespectacular, que no està en el seu millor moment actualment, però com amb 10 braços espectaculars, els tilers tenen unes dimensions increïbles, hi ha espècies així poc corrents en els nostres jardins com la maclura. A prop de just a davant de la Torre Arnús hi ha tres exemplars de Livingstone Genensis molt interessants. Bueno, n'hi ha molts més dels que estem posant aquí, però el còpul extraordinari que hi ha dins la illeta del llac, o l'esplanada de plataners amb el quiosc, que realment, bueno, és un ambient molt singular. Aquí, i ara hem recollit també aquelles fotos que heu vist del camí de Xipresos, doncs una mica en l'actualitat, i queda algun eucaliptus que realment era, ja devien ser marcant límits en els abans dels jardins, jo diria, i que per envelliment realment han anat perdent branques i anant desapareixent del jardí. Vale, doncs aquí quan parlem dels mecanismes de protecció, doncs bueno, sabem que actualment el parc té una protecció BECIL. Un BECIL és un bé cultural d'interès local. La catalogació d'un BECIL li correspon fer-la als ajuntaments, a l'administració local, segons la llei 9 de 1993 de Patrimoni Cultural Català. Aquí és molt important que quan un BECIL es registra, això ho dic perquè són coses que a vegades no se saben del tot, és important que aquest registre el té l'Ajuntament, que aquesta informació es passi al registre de la Generalitat i així queda perfectament registrat, si no, no queda reconegut per les dues bandes.
Llavors, res, s'ha recollit una mica la fitxa, també per posar-les com a exemple, no?, de com es treballava. Les primeres fitxes, aquestes, és del 1980, i aquí, tant a la fitxa 1, que era la d'abans, no? Bueno, és igual, no?, que parla doncs, dels elements, no?, de la torre residencial, de la casa principal, va fent un recull dels edificis, no passa res. Vale? I parla de l'ús, residència de la vídua, el senyor Arnús, jardins i horts. Vale? És una fitxa antiga. La 2 forma part del mateix vecil, evidentment, és la part del parc de Can Soleil, pues perquè veieu, no?, com eren les fitxes del moment. No? Explica com està situat i parla. No? Avui és l'únic gran espai verd en el centre d'una ciutat molt densa. No? Ús per públic Soleil i la part privada l'Arnús. Aspecte general descuidat. Bueno, evolucionem una mica més, passem a la fitxa del 2020 del Pla General Metropolità, el polígon 3, del carrer Sant Bru, i aquí fa, bueno, doncs una explicació una mica més detallada, una mica més, no?, amb la planimetria, les fotos. Passa, no ho sé. Més explicació, més fotos, i aquí, elements destacats de la fitxa, no? Doncs la casa principal, la residencial menor, el casteller rodejat, la torre de la cistella, l'estació, i destaca el frondós jardí amb la gruta de l'entrada. Bueno, pues, què falta? Falta una bona fitxa del jardí. No? O sigui, sempre ens trobem amb les catalogacions vecil, que amb un vecil sembla que és molt més fàcil arribar, els edificis queden específicament controlats, els jardins, bueno, pues, potser una mica millor, però un vecil és, vaja, amb seguretat una pèrdua de patrimoni a nivell de jardí, perquè mai queda perfectament especificat, i això és una mica també la lluita d'intentar fer fitxes ben fetes, i quan un tècnic ha d'elaborar i informar sobre un projecte o fer un projecte sobre aquest espai, doncs tingui una mínima descripció. Llavors, en el següent, quan la Generalitat ens encarrega fer aquesta proposta d'expedient d'incoació, no? Aquí ja s'havia fet un intent, no?, el 1998, bueno, que al final doncs, el 2000 queda denegat. Llavors s'ha fet tot aquest expedient d'incoació que ara està a la taula de la Generalitat en procés de revisió i amb l'espera de que això tiri endavant. Un expedient d'incoació és com un document molt extens, molt definit, interessant, i estableix... Espera, passa la següent, perquè clar, aquí és un dels documents del projecte. Un expedient d'incoació delimita específicament el que és el jardí històric, que són aquesta delimitació interna que té els colors amb les diferents zones i ambients que nosaltres hem catalogat com ens ha semblat per l'interès. És l'estricte espai que queda com a jardí històric, i després és molt important també reconèixer amb aquesta línia de puntets exterior tot el que és l'entorn de protecció, tot el que envolta el jardí. O sigui, qualsevol projecte que es porti que s'envolupi dintre d'aquest perímetre que queda al voltant del jardí històric, doncs passarà també per Comissió de Patrimoni i serà controlat. I llavors, en aquest expedient, si vas passant, doncs al final el que és agafar amb aquesta disposició que hem establert nosaltres, no?, amb el bon criteri dels diferents ambients que hi ha, doncs a cada zona treballar-ho i parlar amb aquest mètode que sempre fem, no? Parlem de l'arquitectura, parlem de la vegetació i parlem de l'aigua. Llavors aquí us hem explicat, bueno, hem posat simplement tres imatges de tres ambients importants. Sí, no? O sigui, en l'expedient el que et demanen tota l'estona, i quasi l'única demanda que hi ha en la redacció de l'expedient, és que justifiquis la singularitat i que justifiquis el valor per tal de que pugui ser declarat vecin. Sí, ja acabem. Llavors, per res, us hem volgut passar aquí en plan ràpid, sí, de tres als ambients dels que són més jardí-jardí, una mica l'entrega que s'ha fet dins del document, no? Identificant sobre plano això que us hem explicat abans com en general del jardí. Els temes d'aigua, de vegetació, d'arquitectura i d'estructura general, a part del document de recerca històrica que acompanya i que és un totxo important. Bueno, espera, que potser he passat els parterres i jardins de Can Soleil, el jardí al costat de la casa de Cal Arnús,
bueno, entrant en detall en cada una d'aquests àmbits definits. I l'ambient que hem també volgut destacar de la zona del llac amb els camí dels xipresos que hi accedeixen. Us llegim amb aquests 5 minuts que ens queden aquestes conclusions. Aquesta foto explica que és important perquè... Aquesta foto per nosaltres seria la conclusió, diguéssim. No caldria dir gaire més. Bueno. Si aquest jardí s'hagués protegit en el temps que hagués tocat com calgués, no arribaries al llac i tindries això en l'entorn immediat que distorsiona absolutament tot el... Llavors, aquí ja hem fet tard, diguéssim. I ara això ja no forma part d'aquest entorn que si ara es produeix la incoació tindrem com a protecció perquè no té sentit. Però clar, això és molt, molt recent. Quan fèiem els estudis, els projectes de restauració del jardí, això no passava, hi havia el camp de futbol i l'entrega era com més... Però bueno, de tota manera hem volgut llistar aquestes conclusions. Bueno, les llegim, no? Sí. La importància de protegir adequadament els jardins i els seus entorns. Cal que la protecció local sigui més rigorosa amb els jardins. Relacionat amb això, manca una bona formació a nivell tècnic en general. Això és un fet. La importància de fer bons estudis i documentar amb el màxim de profunditat possible tots els elements, implicant els especialistes corresponents. Conèixer, o la coneixença, és el primer pas per valorar el que ho té. Importància dels usos permesos en els entorns fràgils dels jardins històrics que cal preservar. Sovint és incompatible una cosa amb l'altra i cal ser valent a vegades en la gestió i en les decisions que això comporta. A vegades s'ha de dir no. Bueno, sabem tots els esforços que s'han fet a l'Arnostan des de l'Ajuntament de l'Àrea Metropolitana i quan hi vas, doncs no s'ha reeixit. O sigui, el jardí va perdent a mesura que passen els anys i és una llàstima. Cal preguntar-nos quina gestió cal fer des de les administracions quan aquests jardins passen a ser públics. Les dificultats són molt grans. La pressió, el vandalisme, l'elevat cost de manteniment, els usos... La MB té contractada o té una contracta separada pels jardins històrics. Iniciatives, sí, o sigui, volem posar en valor l'esforç que s'està fent des de totes parts. O sigui, inclús l'àrea metropolitana contracta separadament la gestió dels jardins històrics dotant-los de més diners. Vull dir, els esforços són importants. És complexíssim. Que dèiem, no? És un tema complex que segurament requereix de solucions específiques per cada cas i en cada moment històric. No? La pressió que està rebent ara també aquest jardí a Badalona no és la mateixa que fa 20 anys o que fa 30. No? Bueno. I bueno, cal reconèixer la importància de les famílies propietàries, no? Que han tingut i que tenen al llarg del temps per la seva tasca de preservació i conservació d'aquests jardins. No? Aquí és obligat preguntar-nos per les dificultats que avui en dia suposa el seu manteniment, la pressió que reben, quan estan en mans privades i quins mecanismes d'ajuda es podrien implementar. Només caldria veure fórmules d'èxit a altres països europeus. Bueno. I per últim, doncs, agrair a Jardins i Jardiners la tasca importantíssima que fan de donar visibilitat, de posar en valor i d'acostar a tothom als jardins, als jardiners i tot el món que els envolta. O sigui, fer-nos palesos que és complicat per les administracions, però imagineu-vos encara més quan estan... I llavors molts es cedeixen. I això també ho hem posat aquí perquè, per molt excèntric que fos el senyor Arnús en el seu moment, que va ser molt complicat, si no arriba a defensar la seva propietat, com la va arribar a defensar aquest jardí i això hagués desaparegut fa moltíssims anys. Llavors, bueno... Aquesta dualitat existeix i està bé que ens ho plantegem per intentar fer-ho el millor possible des de totes bandes. No? I sí, agrair Jardins Jardiners perquè, com no? Perquè formar i donar a conèixer i tal, és importantíssim per avançar amb això. Ja està. Passa la següent. Moltes gràcies. Sí, a baixar. Sí? Si algú vol fer alguna pregunta. Tenim 5 minuts si algú vol preguntar alguna cosa. Mira, aquella senyora d'allà. Sentiu? És que jo no em sento. Ah. No. Mm-hmm.
Ara? Sí. Ara, perfecte. Bé, presento. Soc Montserrat Rectoret, de la plataforma Defensem Calarnús, i a més soc historiadora, i vaig fer un llibre sobre els badius a Badalona. Em sap greu dir-ho, però l'Ajuntament no ha protegit mai el parc de Can Soler i Calarnús. La primera desfeta que hi va haver ja va ser l'any 81, quan es va encarregar l'entrada de Can Soler i van fer un desastre amb unes escales, van destruir el jardí aterrassat que hi havia. No vull anar amb detalls, però realment va ser ja el primer desastre. Des de que es va comprar a l'any 2000 l'Ajuntament el terreny de Calarnús, hi van quedar dues parcel·les, que no se sap per què, perquè van pagar 4 milions de pessetes del moment fa 20 anys, que ja va dir l'alcaldessa que bueno, falta una miqueta, però amb tots aquests 20 anys ningú s'ha encarregat fins ara, no? Bueno, fins fa uns anys, que hi volen construir a l'entrada de Calarnús, i nosaltres com a plataforma cívica estem en contra, perquè seria un element més de distorsió, com diu la llei de patrimoni, que no hi pot haver distorsió en la lectura del bé, i a més, comptant que hi ha unes cases que també són Becil, que són les del Cristall, al costat. Aquests 20 anys, o sigui, es pot dir que des de que va passar aquests jardins, tant els de Coma Cros i els de Calarnús, que eren tota la finca de Can Soler des dels 1565, si no m'equivoco, Anna, tu m'ho corregeixes, doncs des de que va passar a ser de l'administració, aquests jardins només han parat de perdre elements històrics i elements que expliquen la història. Perdona, però tens alguna pregunta? Sí, no, és que vull dir, perquè sí que tinc una pregunta, però abans he de fer una mica d'explicació. No, només tenim 5 minuts, sí, per això doncs, sí que és breu. Sí, em sap greu, però ho vull explicar. Vale. Resulta que hi ha un projecte que és fer aquests dos edificis a l'entrada del parc i un vial entremig, que fins ara semblava que la part d'esquerra doncs ja no es faria, que és on hi ha la font que dona aigua al carrer, però l'altre encara està, diguéssim, en marxa, quan sabem que a l'any 60 el que és Covessa i que en algun mapa surt que ja és a fora, era part del parc, o sigui, allò era part dels horts de Calarnús, i per tant vull preguntar, en aquesta protecció que proposeu entre la part aquesta del camí aquest que volen fer de connexió que talla la biodiversitat entre els badius del carrer de Sant Bru i el parc, perquè hi ha un intercanvi d'animals, d'espècies, o sigui, és una cosa que fa més de 100 anys que està connectada. Si això, diguéssim, queda ja que no hem de patir, i si els pisos que volen fer a la banda dreta, o sigui, tocant a les cases del Cristall, i que a més volen tirar més endintre del que és Covessa, aquest entorn, vosaltres, no m'ha quedat gaire clar si el proposeu de protegir. Mira, tens tota la raó en què hi heu volgut escenificar en les primeres diapos que hem passat, que del conjunt de Can Soler i Calarnús ha rebut una pressió brutal des de sempre, des de tot això que s'ha explicat. Des del moment en què hi havia l'escola Artur Martorell a les cases bessones, els jardins de Can Soler estaven destrossats. Van traslladar l'escola mossegant un espai, ja va ser una primera. Després es va col·locar la segona escola en els camps de baix, i ara s'han fet barracons de la segona escola. O sigui, la primera agressió ja va ser l'autopista, vale, que ja va retallar el lateral de l'autopista, que encara va fer retallar i es va carregar la font de Sant Antoni. Sant Antoni. I, bueno, la mina encara hi és, en què ara que han trobat... Sí. Bueno, la mina, perdona, la mina està entubada.
la mina té una afectació davant del pont de Bufalà. Sí. Però bueno, l'altre estava net. La mina, perquè tinc un amic que és, espeleòleg i va fer precisament per l'Ajuntament el treball de recuperar la mina. Està tallada. Bueno, d'acord, sí. La mina ha perdut. Tot són desgràcies i estem totalment d'acord, però tot són desgràcies. És veritat que hi ha tot aquest projecte que ens cés als veïns, lògicament, que ja podrien haver estat encesos de tota la vida, perquè totes aquestes agressions s'han anat fent des de fa molts anys, i jo que he viscut a Cal Arnús des de que encara estava dividida entre els Arnús, que ja també estaven barallats i tenien un mur de bloc de formigó dividint la finca en dos, vull dir, que és una finca que ha patit moltíssim i que, evidentment, la finca agrícola era molt més gran i inclús anava per sobre de l'autopista, o sigui, la primera agressió ja és l'autopista. Tot aquest tema que es demana, si l'expedient ho recull, l'expedient ha pogut recollir-ho fins allà on el planejament ha deixat fer-ho. Llavors, és veritat que allà algun error hi va haver en el seu moment, perquè també recordo un cop fent un dels projectes de restauració, un camió va donar un cop a la porta i resulta que vam haver de parar totes les obres perquè estàvem actuant en una finca que no era pública, que era privada, i ho van descobrir en aquell moment que va passar això amb un lío amb les assegurances. O sigui, tot això ho tenen, ho estan treballant, i és des d'Urbanisme de l'Ajuntament que l'expedient no pot fer més que recollir la realitat urbanística que hi ha. Llavors... No, però jo crec que l'expedient el que ha de recollir és el que s'ha de protegir, i uns altres hauran de dirimir si aquesta cosa que es proposa de protegir és o no per fer una permuta, per exemple. Saps? No, a veure, aquest intent ja és el que hem explicat, també ja es va fer un intent d'expedient d'incoació fa uns anys i es va denegar. O sigui, al final és entre tots que no funcionem, o sigui, estic totalment d'acord, però és entre tots. Llavors, si anem formant, anem fent, anem que les fitxes estiguin més completes, el patrimoni... Això no contesta, però ja que hi ha poc temps, això no contesta el que jo he... Perdona. No, sí que t'he contestat, he dit que hem recollit el que el planejament podíem recollir. No podem anar enrere... Però això no és fer un estudi històric. Està apuntat, està recollit en l'estudi. El que no podem fer és un document que no l'aprovin perquè no recull... Home, tu pots dir, això no s'ha de fer perquè distorsionaria, i tu no et mulles més, però ho has de dir. No pots dir, com que hi ha una cosa que es va fer malament, doncs resulta que nosaltres ens hem amullat en aquesta cosa. Perdoneu un moment, em deixeu intervenir, perquè altres coses el tema el conec. Tu has parlat que el primer que es va fer malament va ser el 1985, la primera intervenció. Tens tota la raó. El projecte va ser de l'àrea metropolitana. L'Ajuntament no va ser consultat per res, perquè jo vaig intentar aturar-ho per activa i per passiva, i no em van deixar intervenir de res. Es van carregar tota la cascada que hi havia per fer aquelles escales. El petit llac que ha sortit emergent, bueno, llac no, allà hi havia un sortidor, hi havia tot un circuit d'aigua que anava fins a la paret del fondo, tot això s'ho van carregar, i era un projecte que, a més, va tenir un premi FAT. Sí. Però, bueno, això va quedar així. Bé, jo m'agradaria afegir, perquè és que no. Sempre parlen més els de la taula. Sí, no, no. Resulta que el regidor del moment, sí, en Jaume... ara no em surt. Bueno, doncs resulta que ell va reconèixer que es havia equivocat. O sigui que l'Ajuntament, el regidor de Medi Ambient, sí, sabia, no, això que ha dit ara vostè que no sabia, l'Ajuntament sabia el que s'anava a fer. I ell em va dir, i és veí meu, sí, que es va equivocar pensant que aquests tres arquitectes en sabien molt, doncs resulta que no en sabien. I això ha anat passant. I, per exemple, a l'entrada de la riera de Can Canyador, que també tenia una porta amb el barri típica de les cases senyorials, i es va fer una... O sigui, perquè veieu les intervencions de l'àrea metropolitana, no en tenen ni idea de jardins històrics. Sí. El que s'ha demanat ara del FEDE, precisament per arreglar una part de patrimoni, s'han carregat part dels xipresos aquests, que sortien aquí perquè a ells els semblava que allà davant de la casa dels convidats havia de ser tot net.
no hi ha gent que conegui els jardins històrics on n'hi ha poca i no se'ls hi pregunta. D'acord. I estan fent malbé ara, sí, en nom del patrimoni, sí, patrimoni. Perdona, estem, sí, d'acord. Estem d'acord i estem, és el que fem aquí. Estem d'acord. És el que estem fent aquí. Estem d'acord. L'únic... Perdona, però jo també volia afegir que quan es va fer l'escola Artur Martorell a dintre del parc, l'espai destinat a l'escola era l'equipament on hi ha les cases ara aquelles, els blocs aquests tan lletjos que es veuen aquí. I això, malauradament, l'àrea de medi ambient no va poder intervenir, va ser un decret d'alcaldia, per començar. Sí. Eh? I llavors, l'escola Artur Martorell es va ficar... No, l'Artur Martorell o l'altre, la Lola Anglada, es va ficar dintre del parc portant-ho a aprovació amb un ple d'urgència perquè no passés informació, perquè des de Medi Ambient no ens en vam enterar, amb la signatura i el beneplàcit de l'Associació de Veïns de Canyadó i una associació que es va crear d'amics de Cal Arnús, que jo em van oferir formar-hi part i els hi vaig dir que amb amics com ells el parc no necessitava enemics, i que, per tant, no en volia formar part. Entens? Vull dir que hi ha hagut moltes jugades polítiques que han deixat a la part que podia decidir sobre parcs una mica a fora. Que no declino responsabilitats, perquè segur que han fet moltes coses malament, però que hi ha hagut coses que s'han fet des d'un altre cantó sense intervenció dels qui podíem dir alguna cosa sobre els jardins. I, perdoneu, però és que... Se'ns sí, fa tard, vull dir una cosa última, sisplau, és que és un tema que ens preocupa molt. Sí, sí, ho crec. I no hi ha tantes oportunitats com per expressar des de la ciutadania, encara que amb coneixements. Resulta que tothom, o sigui, Medi Ambient de l'Ajuntament de Badalona, sigui pel motiu que sigui, mai s'ha oposat a cap... O sigui, vostè ha dit, quan era cap de Medi Ambient, que oi, li va saber molt de greu. Si realment Medi Ambient creu una cosa i encara que s'hagi fet per unes associacions, imagini's, unes associacions que devien donar sense criteri, sí, t'hi has de plantar. És com en Gregori, sempre diu, oh, és que... Perdó, hi ha molt pocs professionals a dintre de Medi Ambient que entenguin de parcs històrics. És que estem totalment d'acord. Bueno, estem totalment d'acord. No, és que estem totalment d'acord i justament... a veure, hem volgut identificar aquests problemes dient aquesta pressió que hi ha perquè al final és resultat d'aquesta pressió d'on està col·locat, de l'especulació que hi pot haver darrere, de la pressió en tots els sentits que rep aquest espai. I que ha rebut... I que ha, exacte, i ho diem, es necessiten... més coneixements, fer més estudis, saber-ne més i, per tant, un cop coneixes és quan pots respectar i tenir, diguéssim, aquest criteri més generalitzat i que tothom l'entengui a la primera paraula que dius. Però això ho volia dir perquè els conflictes aquí i en aquest entorn estaven a tot arreu. Jo recordo ben anat el primer dia que vaig posar el peu allà i trobar-me tres topògrafs fent el mateix topogràfic. Un l'havia enviat Medi Ambient, l'altre l'havien enviat els d'Urbanisme de l'Ajuntament i l'altre l'àrea metropolitana. O sigui, que els conflictes, la mala gestió i el no sé què, hi ha sigut des de sempre. Hi ha sigut des de sempre. I, per tant, l'única via que podem és treballar des de la protecció, des del patrimoni, i anar dient que els jardins és un bé important, que hem de protegir, que hem de tenir més control. Ens digueu que els pisos que s'han de fer no es facin. Fins on hem pogut dir-ho, ho hem dit. Fins on hem pogut dir-ho, però al final el conflicte és la societat que tenim muntada, que té aquest conflicte. Sí, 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 perquè... No, és la realitat. Si no, no estaríem aquí. És la realitat. I passa a Badalona i passa a molts altres llocs. Tot arreu. I ojalà arribem a convèncer que els jardins és un bé... tan important com, jo què sé, no? Com altres coses que protegim sense mirar-nos-ho. Perdoneu, però hem de tancar perquè si no, no podem deixar d'una part a la segona conferenciant. Bé, gràcies. Bé, ara parlarà Maria Àngela Sagrera Perpinyà. És nascuda a Blanes l'any 52, llicenciada en Història Moderna i Contemporània per la Universitat de Barcelona.
Ha exercit de catedràtica de secundària a l'Institut Sa Palomera de Blanes durant 39 anys, diversos càrrecs docents i de direcció. Actualment i des de la seva jubilació segueix impartint classes d'art adreçades a gent gran a la Biblioteca Comarcal de Blanes. Publica habitualment recerques d'història local a la revista Blanda, que anualment i des de l'any 1998 edita l'Arxiu Municipal de Blanes. Ens parlarà sobre Guillermo Naberhaus, Flam i Blanes, notes històriques. Endavant. Bé, molt bona tarda. Bé, abans de començar, voldria donar les gràcies als responsables del projecte Jardins i Jardiners per haver-me convidat a participar en aquesta trobada. Vull destacar per endavant que quedi molt clar que no sóc de cap manera especialista en la biografia de Guillermo de Willy Naberhaus Flam. La proximitat familiar amb el seu fill gran, Guillermo Naberhaus Puig, que hagués volgut venir però el seu estat de salut no li ha permès, veí de Blanes des de fa molts anys, em va empènyer a saber més de la vida i la trajectòria professional del seu pare, per altra banda, molt desconeguda, i a Blanes especialment. Les moltes converses amb ell i amb la seva segona esposa, Irmgard, juntament amb altres documents conservats al Jardí Botànic Mari Murtra, on Naberhaus treballà al costat del seu fundador, Karl Faust, van donar com a resultat, com han dit, un petit estudi que va ser publicat l'any 2009 a la revista Blanda, que anualment edita l'Arxiu Municipal Blanenc. Una síntesi de les dades que hi figuren serà el que modestament els oferiré aquesta tarda. Bé, una imatge de Blanes dels anys 60-70, en un moment en què Naberhaus hi tenia molta presència i molt proper a l'època en què va projectar els Jardins del Passeig. I al costat, un detall d'aquest projecte. Qui va ser Guillermo Naberhaus Flam? Willy Naberhaus va néixer a Waldbro, prop de Colònia, a la regió Renània-Westfàlia, el 7 d'abril del 1904, en el si d'una família de jardiners. Ell era la quarta generació d'una nissaga dedicada a aquesta activitat. A prop de Berlín, a Pilnitz, va estudiar durant 4 anys per ser arquitecte paisatgista, una carrera de llarga tradició alemanya a la que s'accedia després d'haver fet un intens aprenentatge com a jardiner. L'acabament de la carrera va coincidir amb l'època de la Gran Depressió, com saben molt bé, la crisi econòmica mundial iniciada a l'octubre del 29 i que va durar tota la dècada dels 30, sent particularment intensa fins al 34. Com poden imaginar, en aquest context era molt difícil de trobar feina. Però a Alemanya, en una revista especialitzada en jardineria, Willy va veure un anunci de l'empresari alemany Karl Faust, aquí veiem en la pantalla, en què demanava de trobar, volia trobar algú que l'ajudés en el seu incipient projecte blanenc. Fem un brevíssim parèntesi per dir un parell de coses de Faust, segurament vostès en coneixen suficientment, però recordem que Faust havia arribat a Espanya el 1897, que després d'una primera empresa en què va treballar va fundar una societat, Faust i Kampmann, existent encara en l'actualitat, dedicada a la venda d'accessoris i eines industrials, que va tenir molt èxit i li va permetre fer una gran fortuna. Tenia seus a Barcelona, a Sevilla i a València. Era un industrial, però sobretot era un naturalista, era un humanista, era una persona que admirava Goethe, era una persona que admirava Epicur i, per tant, tenia uns interessos pel demés a part de la seva activitat industrial. Intentaré anar una mica de pressa perquè, si no, no acabaria just. Bé, el fet és que Faust, no sabem massa bé com, va venir a Blanes, ell era un gran esportista, hi ha qui pensa que potser la seva relació amb el mar, no està clar com va ser que va conèixer Blanes. I va conèixer, com veuen, aquest racó. Pels que coneguin Blanes, això és el racó que queda pel darrere del convent. Convent, aquell convent franciscà que presideix el moll, doncs a la banda del darrere hi ha una petita cala meravellosa que es diu Sa Forcanera i per sobre hi ha aquest espai que en aquell moment eren vinyes, la majoria que havien sigut afectades per la filoxera, vinyes i erm, i Faust es va entusiasmar amb aquest espai. Doncs bé, el fet és que
Faust, tornem a recuperar una mica el fil de Willy, buscava algú per col·laborar amb ell en el jardí. Com dèiem, havia vist l'anunci en aquell diari especialitzat i es va posar en contacte amb Faust. I Faust li va dir que no. Faust li va dir que de moment que no el sentia prou preparat, que li proposava en tot cas de moment d'ordenar-li la seva biblioteca particular, també a Baviera, a Tegernsee, i que de moment que es preparés. Però que de moment ell no el veia preparat senzillament perquè no el considerava coneixedor de la flora mediterrània. Willy el que va fer, després d'haver-li ordenat la biblioteca, doncs se'n va anar per als jardins millors de la Costa Blava francesa i també de la Ligúria i va fer estades importants en aquests jardins, concretament en el que més va estar va ser en el de la Mòrtola, a Ventimiglia, i una vegada va fer aquestes estades en aquestes zones, es va tornar a posar en contacte amb en Faust i Faust li va dir, ara ja pots venir. I en aquest moment ja comencen una relació que no s'acabarà fins pràcticament al final de les seves vides. Molt bé, tenim doncs que Faust l'accepta com a assessor tècnic del jardí i, aquí una altra imatge dels jardins, i el jove Willy ve cap a Blanes. Arriba a Blanes el dia de Nadal del 1929, tenia poc més de 25 anys, i ell sempre recordava, com a anècdota, que Faust l'havia anat a esperar a l'estació. Si reconeixen una mica Blanes, sabran que l'estació de Blanes és fora vila. Tenim l'estació, per sort, fora del poble. Doncs bé, Faust el va anar a esperar el dia de Nadal a l'estació i el va convidar a dinar. I es va quedar a viure. Faust ja tenia estava fent-se la casa en el jardí i Guillermo es va quedar a viure també en el jardí botànic, que en aquell moment també estava començant a fer els primers passos. Com poden imaginar, el futur jardí botànic estava en una fase molt incipient. Sobre la marxa s'anava fent i desfent, decidint els tipus de plantes i la seva possible aclimatació i ubicació, així com els primers dissenys dels primers espais. Aquest és un dels espais més emblemàtics, el templet de Liné, que aquí encara té per acabar les pèrgoles, que es faran més endavant, encara no hi ha l'escalinata que arrenca també d'aquest templet, però tot estava en fase de disseny, en fase de primeres. I aquí veiem Faust feinejant, trastejant en el jardí, en diferents imatges, i ja amb el nom que des del principi tenia ja molt clar, que havia de ser el de mar i murtre, el mar i la murtre com a dos elements, en aquest cas, indissolubles. Bé, Faust, per motius de feina, anava i venia de Barcelona, tot i que molt aviat va abandonar, es va deslligar de la seva tasca com a empresari, anava i venia de Barcelona i Guillermo, juntament amb algun altre tècnic, estava en el cas de tot el que es feia en el jardí. Hi ha un aspecte de la biografia de Willy de Narberhaus que també és bonica, que també és interessant. Si vostès van al Jardí Botànic de Blanes, segurament tots hi han estat, i volen tornar al poble, doncs desfaran el camí de la muntanya de Sant Joan i arribaran al poble i podran entrar en el poble per dos camins diferents. Un, que és el carrer que s'endins del casc antic, que és el carrer de l'Esperança, i l'altre és el Passeig de Mar. Doncs bé, Willy Narberhaus, que baixava molts dies a dinar al poble, a una fonda que hi havia en aquest carrer de l'Esperança, aquí va conèixer a la que havia de ser la seva primera esposa, la Paquita Puig Buixeda, una noia filla d'un americano blanenc que havia fet molta fortuna a l'Havana amb el cotó, amb el midó i el sucre i que cosia al carrer, com era molt corrent entre les dones de l'època, de cosir, de fer puntes en el carrer. Es coneixen, festegen un temps i es casa. Es casen a Blanes el setembre del 1935. Després de casats, se'n van a viure a Barcelona, perquè Narberhaus ja té en ment de crear la seva primera empresa. Són els inicis de l'empresa Arte del Jardín,
que tindrà un recorregut llarguíssim i que li donarà un gran prestigi com a jardiner. Era una empresa que estava dedicada als jardins, al disseny de jardins, tant particulars com públics, i, com dic, en poc temps assolirà molt de reconeixement, rebent nombrosos i importants encàrrecs i també alguns premis. A Mary Murtrell succeeix un arquitecte de jardins suec, però ell segueix, per voluntat de Faust, en contacte sempre amb el Mary Murtrell. Bé, estem al començament de la Guerra Civil i Narberhaus, com també farà Faust, marxen d'Espanya. Narberhaus s'instal·larà a Essen, que és una ciutat alemanya a la vora del riu Ruhr, i Faust viurà a Alemanya, però també viurà a Mònaco, viurà a Suïssa, viurà a diferents llocs. En el cas de Narberhaus, a Essen, té la possibilitat de col·laborar amb una empresa que va ser importantíssima, que és el Gugapark. El Gugapark havia estat una exhibició hortícola iniciada l'any 1929, però que va derivar a un doble projecte molt novedós en el moment de parc i jardí botànic. O sigui, havia nascut com una exhibició senzilla, simple, hortícola, però que va derivar a aquest projecte tan important. Doncs bé, Narberhaus va col·laborar estretament en el Gugapark en el temps que va estar a Essen. Val a dir que durant aquests anys hi ha una relació epistolar molt intensa entre Narberhaus i Faust. Una relació epistolar, les cartes es conserven pràcticament totes en el Mary Murtrell, on es posa de manifest el grau d'entesa i d'amistat que hi havia entre ells dos, perquè no només parlen de qüestions tècniques, parlen també de temes molt íntims, temes molt personals, temes de diners, temes de les famílies. Per tant, una relació realment important la que hi havia entre ells dos. Faust li comenta que es troba malament, que ha passat molt de fred, que té dificultats econòmiques, que pateix per si la gent dels jardins cobra o no cobra, i pregunta per la seva família, etc. Una relació, com deia, molt important. Arribem a l'any 1939 i a Essen neix el primer fill de Narberhaus, Guillermo, però la seva dona mor en el part. Per tant, es queda amb el seu fill recient nascut. 3 anys més tard es torna a casar. Es torna a casar amb una dona alemanya, Irmgard Donner. Segueixen vivint a Essen, però ell, que està molt preocupat per com deu estar el tema de l'empresa aquí a Barcelona, l'any, concretament 44, torna sol, perquè no deixen sortir, estem en plena Segona Guerra Mundial, no deixen sortir a la dona i els seus fills. Això és una imatge familiar, evidentment de grans, però perquè coneguin la família al complet. El de l'americana blava i la camisa blava és el seu fill gran, Guillermo. La dona és la segona dona, la Irmgard, l'altra filla i l'altre fill, que van néixer a Alemanya, perquè el del mig, que és el fill petit, ja va néixer a Barcelona, perquè ells 4 anys més tard van poder tornar i la família es va poder reagrupar. Bé, avancem. Com deia, en el moment en què hi ha aquest reagrupament familiar, l'empresa d'Arte del Jardín segueix, continua activa, molt activa, però aquí, en aquest moment, crea una nova empresa, que es dirà Canda. Una nova empresa innovadora, perquè estava destinada a la importació de bulbs de Bèlgica i Holanda i a la venda de llavors i plantes per correspondència. Mentrestant, Arte del Jardín segueix, com dèiem, treballant amb molt d'èxit. La vinculació amb el Mary Murtrell segueix sempre, això que quedi molt clar.
una imatge de l'entrada del Jardí Botànic fent referència a la mort de Faust el 24 d'abril del 1952 i, com saben molt bé, després de la seva mort va donar tota la seva obra i tot el seu patrimoni a la ciència internacional creant una fundació que seria gestionada i encara ho està per un patronat. Tot això és tema Faust, que se'ns en va una mica del tema. Aquests anys són... La relació de Narberhaus i Blanes és molt estreta. I és molt estreta perquè, com hem dit, la seva primera dona, la Paquita, era blanenca, a Blanes hi segueix vivint la seva germana i a la casa del carrer de l'Esperança hi seguiran vivint durant 17 anys els 3 mesos d'estiu. Per tant, una relació estretíssima amb la família de la primera dona i una presència física, no?, a la casa que era també de la seva primera dona. En aquests anys en què la presència de Blanes era molt important, va col·laborar moltíssim amb una revista que probablement vostès coneixen, que es diu Recull, una revista que ha complert recentment 100 anys, on ell hi escriurà contínuament. I és una revista, i són uns articles interessantíssims perquè hi explica moltes coses relacionades amb la seva feina, amb el seu jardí, amb el jardí, amb Faust, el perquè es va triar els penya-segats, perquè va ser tan important la portada de l'aigua des del poble. Tota una sèrie de detalls que realment donen a entendre el grau de coneixement que tenia del jardí. I en els projectes que ell hi va participar, que eren la majoria, i quan els va relatant en aquests articles, que ara no em dedicaria a detallar perquè se'ns faria molt llarg, ell sempre fa servir la primera persona del plural. Sempre treballa, sempre escriu dient nosaltres vam fer, nosaltres vam decidir, nosaltres això, nosaltres allò. Tot i així, ell sempre destacava que una de les principals obres del jardí va ser la portada d'aigua des del poble per així no haver d'estar pendent de la pluja, tot i que Faust ja havia previst la construcció de moltes cisternes. Bé, el penya-segat de Sant Joan, el penya-segat de la muntanya de Sant Joan, que diuen que hi ha una diferència de temperatura important entre aquest llom de la muntanya i la resta del jardí, alguna de les basses que es van construir. I aquí tenen el plànol general del jardí després de completar les 3 fases. Miri, la primera fase, el primer jardí, que seria aquest d'aquí de l'esquerra, és en el que no va participar Narberhaus, perquè va ser la primera empenta que va fer Faust. És el que en diuen, en deien, la gent del poble en deien el jardí dels cactus, el jardí dels cactus, perquè realment és una zona, o estava pensat perquè fos una zona de cactàcies. Aquí hi havia, ja encara, com saben, la casa de Faust, aquí també hi ha la biblioteca, és l'entrada principal del jardí. En el segon jardí, que és el del mig, que és el que en diuen el jardí temperat, Narberhaus ja hi participa d'una manera molt directa i també participa molt directament en el tercer jardí, que és el que en diuen jardí del mar, que és el que dona el penya-segat sobre el mar. Sobretot en el segon i el tercer jardí, si han visitat el jardí botànic, recordaran que hauran passat per uns túnels. Hi ha uns túnels que el que fan és salvar el camí. Veuen aquest camí fosc que ressegueix la part central del plànol? Això és el camí públic que va a la Cala Sant Francesc. Per tant, per salvar aquest camí públic, Faust va haver, en aquest cas Narberhaus hi va col·laborar, van projectar tota aquesta sèrie de túnels que salvaven aquest obstacle. Això seria un racó del primer jardí, és a dir, la casa de Faust, que va ser projectada per un arquitecte noucentista anomenat Godai, deixeble de Puig i Cadafalch, que també va ser el que va projectar el templet de Liné. I aquí aquesta pèrgola que probablement els recordarà la que hem vist de la Mòrtola, s'assemblen moltíssim. Això és el primer jardí. El segon jardí, que és el jardí anomenat, que en diuen jardí temperat, i el tercer jardí, que és el jardí sobre el mar, en el que es va acabar, ja mort Faust, aquesta,
aquestes pèrgoles que acompanyen aquest meravellós templet, també dissenyat, com deia, per Godall, i aquesta escalinata en la que Narberhaus hi va tenir un paper molt important. I aquests versos de Goethe, que aquí Faust admirava tant i que va deixar escrit que havien de figurar en un lloc destacat del jardí, justament a la plaça que porta el nom d'aquest literat alemany. Bé, acabaríem amb una última referència a Blanes, i és el que va projectar en el Passeig de Mar. El que vivia en el Passeig de Mar era un autèntic caos. Un autèntic caos. En diferents consistoris s'havien fet intentones per ordenar una mica l'espai. Estem parlant de l'espai que ocupa des d'aproximadament la meitat del passeig fins a una font que hi ha, que en diem la Font del Carme, que està a l'extrem. Doncs bé, era un autèntic caos. Com poden veure, això era el monument que hi ha, que hi és encara, a Joaquim Ruïra, que ja hi era i que, com veuen, es feia servir per aparcar cotxes. Però és que, a més, per exemple, si es fixen, en un moment donat hi va haver un consistori que va comprar molts pins, 125 pins concretament, es van plantar i aquí van quedar els pins. Aleshores, era un espai que necessitava posar-hi ordre. Aleshores, va ser un dels consistoris blanencs, concretament presidit per el senyor Jordi Bacardí, que tenia una relació molt propera a Narberhaus i que sempre havia vist a casa seva una carpeta que portava un rètol que deia «Coses per a fer Blanes más bonito». Aleshores, quan Bacardí va ser nomenat alcalde, li va demanar a Narberhaus que s'hi podia fer una mica de projecte per ordenar aquest espai. Narberhaus va fer aquest projecte, un projecte que mai va voler cobrar i que mai, jo creiem honestament, que mai se li ha reconegut prou. Alguns dels detalls d'aquest projecte. Això, per exemple, és la zona del monument a Ruïra. Aquí ja el veiem mínimament endreçat, almenys han desaparegut els cotxes. Això ja seria després de la remodelació. Val a dir que aquestes obres les va fer l'Ajuntament, les va pagar l'Ajuntament i es van fer amb les brigades municipals. Vull dir que no hi va haver tampoc cap tipus d'ajuda fora del que és la municipal. Això és el plànol d'un dels espais que van ser més emblemàtics en el seu moment, que era la Rosaleda. Evidentment, si han estat ara Blanes darrerament, no busquin tot això perquè pràcticament no queda res. La Rosaleda. I després, aquest era també un espai molt estimat perquè el feia servir molt la mainada, perquè era una bassa amb aigua corrent on els nens podien jugar, podien fer córrer les barquetes, etc. Doncs bé, com deia, aquest projecte que ell va fer d'una manera absolutament altruista ha quedat absolutament desvirtuat des de fa molts anys. Narberhaus moria a Barcelona l'any 1981. Aquí quedava una imatge. El 1981. Acabaré, i amb això ja sí que acabo, fent una brevíssima referència a la seva mentalitat com a jardiner, el que ell sentia com a jardiner. I he posat algunes de les frases que figuraven en els seus fulletons d'Arte del Jardín, sobretot degut a alguns premis que havia rebut i tot això. No? La jardineria ha de combinar ciència, art i vocació. El jardí ha de ser una prolongació de la vivenda, establint una estreta harmonia amb el paisatge que l'envolta. El camp d'acció pot ser molt ampli, des del modest balcó a les terrasses, patis interiors, jardins particulars, parcs o jardins per fàbriques. El jardí ha de transmetre sensació de pau, de repòs, d'intimitat i de benestar. Segons em van dir la seva família, va arribar a dissenyar gairebé 1.000 jardins. Gran nombre de jardins, per particulars, per empreses, per urbanitzacions, per ajuntaments.
Molts d'ells estan a Barcelona, ocupant terrasses, patis de la ciutat, però també Girona, Eivissa, Blanes, Lloret, Marbella, Maó, Mataró, Madrid, Alacant i molts d'altres. A Lloret de Mar, per exemple, va projectar els jardins de l'Hotel Monterrey, a Caldes de Malavella, del Vichy Català. Va projectar també una part dels jardins del Monasteri de Yuste, els de la fàbrica Fontvella de Sant Hilari Sacalm o de l'empresa Safa, també de Blanes. I no cal dir que va rebre molts premis, molts reconeixements, i era membre i col·laborador de gran nombre d'associacions i revistes de jardineria de Barcelona, de Madrid, de Suïssa, d'Itàlia i d'Alemanya. I acaba amb aquesta fotografia de Narber House i la seva signatura perquè la conegui. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta sobre Narber House? Ui. Sí, on sé. Sí, ràpid. Tota aquesta informació d'aquests mil i pico de mil jardins que dius que va fer l'empresa Canda, aquesta informació la tens més recollida o és la família que te l'ha explicat? Bàsicament va ser la família. El seu fill Guillermo és el que tenia més informació. També la seva segona dona també hi van parlar moltíssim. Però material se'n conserva ben poc. Sí que vam poder conservar, i el seu fill Guillermo em va ajudar molt en aquest sentit, a traduir les cartes entre ell i Faust. Però és molt difícil trobar informació de l'obra que ha fet. Inclús ens hem posat en contacte, ens vam posar en contacte amb alguns ajuntaments on suposadament... I és que no hi ha informació, n'hi ha molt poca. Ja, no, perquè l'empresa Canda era una empresa coneguda aquí, sí, als anys 60, 70, i sobretot el que sorprèn és que ell, estant a Essen, l'empresa Art del Jardín continués treballant aquí. Bueno, ell estava molt preocupat, perquè clar, la situació aquí estàvem en guerra, sí. I per això ell va intentar tornar abans que la família. Art del Jardín la va fundar amb un soci, que després va morir i va quedar ell com a únic propietari. Però fins i tot d'Arte del Jardín hi ha poquíssima informació. El nom del soci era, sí, un senyor que es deia Marx? Mas, Hans Mas. Es havien conegut en el Mar i Murtra. És que van escriure alguns articles per una revista als anys, sí, 34. Harry Mas. Era un arquitecte de jardins de Lübeck, d'Alemanya, i es havien conegut al Mar i Murtra. Ell tenia, i en aquests escrits que els hi deia del recull, sempre anomena molt, es notava que tenia una gran admiració per totes aquestes persones que havien desfilat pel Mar i Murtra, biòlegs, arquitectes, científics de tota mena. El que Faust volia era fundar, ell en deia, una república epicúrea de científics i biòlegs i jardiners, no? I ell parla amb una profunda veneració per tots ells. Aquests escrits del recull estan molt i molt i molt bé. Jo no m'hi he pogut esplaiar gaire, però és que dona moltíssima informació del perquè de les decisions que es van prendre, que es havien de prendre, no? Però de les empreses, malauradament. I els arxius dels ajuntaments aquests tampoc? Mira, de l'arxiu de l'Ajuntament en vam treure els plànols, que jo quan vaig publicar aquest article acabava dient, a veure, conservem els projectes, per favor, mirem de refer aquests jardins, perquè el grau de degradació que s'ha viscut en aquests anys és espantós, no? Però es conserven intactes, es conserven tots. D'acord, gràcies. Moltes gràcies. Bueno, és que no sé, és que hi ha tres paraules i no sé si tindrem temps de tot.
Sí, hola, sóc el dic Tòniques Amor. Per començar, m'agradaria felicitar l'explicació perquè ha sigut francament interessant i molt esclaridora, molt clara. Gràcies. He descobert una persona que no teníem tantes referències, per almenys personalment. Gràcies. He descobert també aquesta història d'amistat entre dues persones alemanes. Sí, sí. Curiosa, no? També. Tots els dos alemanys s'afinquen a Barcelona, s'afinquen a Catalunya, fan tota aquesta feina tan fantàstica, no? Sí. A part d'emocionar-me, m'agradaria preguntar-te una cosa que bueno, és una curiositat meva. Alemanya, després de la Guerra Mundial, va tenir una tradició jardinera molt important. Wow. A través del que es deien els Bundesgartenschau, que són les grans manifestacions de jardineria, que eren també, de fet, manifestacions d'empreses jardineres que es mostraven, en el moment del naixement de la ciutat, mostraven com fer jardineria, en aquest cas més aviat urbana, més, entrant una mica en el tema del parc urbà. M'interessaria molt saber si el Willy, que a més ja s'ha fet familiar amb aquest nom, teníem una relació, ja que va viure fins al 83, que va viure bastant de temps, si tenia una certa relació amb la jardineria alemana, encara que ell estigui afincat a Catalunya, com a alemany tenia alguna vinculació o tenia alguna relació? Això no t'ho sabré contestar perquè no li conec la trajectòria professional fora d'aquí. Però, per exemple, quan parlava del Guga Park, que el Guga Park va ser, de fet, creat a partir d'una exhibició hortícola, com us deia, després va passar a ser un jardí i jardí botànic. En la Segona Guerra Mundial va quedar absolutament trinxat. Però després, i això lliga molt amb el que estàs dient, es va tornar a aixecar i es veu que té 70 hectàrees. Vull dir que és una cosa immensa on hi ha parcs d'atraccions, on hi ha, a part del jardí botànic, això, vull dir que realment aquesta tradició deu ser així. I el que també lliga molt és amb aquesta, amb la formació, no? Ell era arquitecte de jardins, vull dir que, i era una carrera, era una formació, però no sé ell si va... els fills, per exemple, ell, els dos fills, el Hans i la filla, la Irmi, crec que no es van dedicar a aquest món. I el Guillermo sí que ha estat vinculant en temes de jardineria, però també amb una empresa al marge de les que va fundar el seu pare. Per tant, no t'ho sé contestar, em sap greu, ho sento. Només un detall, en relació al seu fill que és viu, té alguna documentació, a més de les cartes amb en Fals? Molt poca, molt poca. És que la documentació, o sigui, la recerca que jo vaig poder fer va ser sobretot via oral, via història oral. La seva dona, la Muti, la Irma, tenia una dona molt oberta, molt activa, molt això, i era un... Bueno, tenia moltíssima memòria i quasi bé tot es va poder refer a partir de la transmissió oral, però documentació no massa, i aquesta poca. Carpeteta que dius que tenia coses per embellecer Blanes, sí, tampoc no sé on t'ha anat a parar aquesta carpeta, que també hauria estat bé, segurament ell hauria tenir uns dibuixos que van ser potser el bressol de lo que després durien ser aquests. Ell hauria veure aquest desastre de pins i aquest desastre de cotxes i això, i hauria pensar aquí podríem fer això, aquí podríem fer allò, però no es conserva. Quina llàstima. Moltes gràcies. Mana? Sí, les cartes sí, eh? Les cartes sí. No? Se'n conserven més de Faust que de Narberhaus, però estan totes en el botànic, es poden consultar, estan en alemany. Però jo parlava d'altra documentació que hi podria haver, que pogués estar amb dels fills o els adeus. O de l'empresa mateixa, no... Moltes gràcies. Una llàstima. Perdó? La tenien els fills, i quan va morir la mare, van cuidar la casa. Ja, pot ser, no ho sé. Això. Perdona? Que jo vaig parlar amb el Guillermo buscant la informació del Narberhaus del seu pare, i a mi m'ho va explicar ell, que ho van buidar tot. Ells ho van llençar tot. Ja. Ells mateixos, els fills.
una llàstima, doncs. Hola. Mira, volia preguntar, no sé si, si tens informació, si Canda va ser de les darreres empreses que va tenir i si tenien el Garden allà al pont de Vallcarca. Perquè jo crec recordar que tenien allà sí. un petit Garden. Sí, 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 era, tenien un Garden allà al pont de Vallcarca, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. I editava totes unes targetes i unes sí, publicacions, sí, unes publicacions amb informació de flors sí, i de sí, sí, com sí, sí. Però tampoc, tampoc n'hem pogut trobar cap. No sé si lliga amb el que deia vostè, però no... Sí, sí que estaven allà al pont de Vallcarca, sí, correcte. Hola, bona tarda. Hola. Una petita aportació. Jo sóc Xavier Manguer, sóc el secretari del patronat de la Fundació Carl Faust, però no és per això que us ho diré. La felicito també per la seva exposició. Gràcies. L'aportació és que en Josep Maria Camarasa, que és patró, ell pertany a la secció, botànica de l'Institut d'Estudis Catalans, però és patró de fa molts anys, fa parell res em va dir que havia descobert, no recordo la font, em sembla que era una carta, on ell explicava que van ser els germans Armenguer Feliu, sí. els grans, els que li van parlar de Blanes sí, i d'unes vinyes sí. que podia comprar. Això és el que figura a diferents llocs, eh? Que els germans Armenguer van ser els que el van portar a Blanes i a partir gràcies a ells va conèixer el lloc, no? Aquest lloc. Sí, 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 curiós, sí. És curiós perquè són els sí. meus oncles avis, no tenim cap vincle amb Blanes, la família Armenguer, ni estiuejava ningú, sí. ni tenien cap altre vincle abans de tot això. Sí, sí. Ell va viure, quan va viure a Suïssa va estar refugiat a casa del meu avi, que vivia ah, sí? a Ginebra, sí, sí. Uh-huh. Que era el germà petit d'aquesta, era una colla, em sembla que eren 9 germans, sí. i el meu avi era dels menuts, el sí. setè, em sembla, o el sí. sisè. I bueno, però no, era un amic dels seus germans grans i el, es va refugiar a casa seva sí, sí. a Ginebra. Sí, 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 sí. No sé si van ser un mes o un hivern. Sí, un mes, uns mesos molt freds. Ell, sí. quan escriu a Narber House, li diu he passat més fred que mai a la meva vida i ho destaca, eh? Ho destaca, el fred. Doncs si té ocasió de parlar amb Josep Maria Camarasa, sí. que té més informació concreta. Sí. Jo no recordo exactament el que sí. Això dels germans Armenguer, inclús en el treball que vaig publicar, ho citava, eh? Perquè també ho havia recollit en algun lloc. Però, president, no sé si varen veure el programa que van fer a dos de Televisió Espanyola fa pocs dies, que no van veure que va estar dedicat al Jardí Botànic, va ser molt bonic. Si el poden recuperar, val la pena. Sí, els jardins amb història. Mana? Jardins en els jardins amb història, exacte. I la persona, la presentadora, va fer referència, no va anomenar els germans Armenguer, i va fer referència a que Faust, com que era una persona molt esportista i li agradava molt la natació, fins i tot havia sigut del Club Natació Barcelona, era soci del Club Natació Barcelona, hagués vingut a Blanes per algun motiu relacionat amb l'esport, amb la natació, amb alguna cosa. Això és el que van dir en el programa, però aquí va quedar, tampoc sense cap tipus d'això. Però és un tema que no queda obert, no sé com, quina devia ser la raó. Molt bé, moltes gràcies. Ho donem per tancat perquè si no el temps ens tira a sobre. Gràcies, eh? Moltes gràcies. Bé, continuem. Ara presentaré en Joan Vallès Xirau, que és nascut a Figueres, Alt Empordà, 1959. Doctor en farmàcia botànica i llicenciat en filologia catalana, secció de llengua per la Universitat de Barcelona, on és catedràtic de botànica i du a terme recerques en diferents camps d'aquesta disciplina. És autor d'unes 450 publicacions científiques, entre les quals uns 25 llibres i uns 150 articles en revistes indexades. És membre de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut d'Estudis Catalans. Presentarà precisió i imaginació alhora
plantes, fongs i animals a la Pietat d'Esplà de Bartolomé Bermejo del 1490. Endavant, Joan. Bé, bona tarda. Primeríssim de tot, remarco que anem amb 26 minuts de retard, però de moment no per culpa meva. Això és el primer que remarco. El segon i més important que sí que vull remarcar és que agraeixo molt a l'ICEA, amb la qual tinc una bona relació perquè hi soc el delegat de l'Institut d'Estudis Catalans actualment, i sobretot la seva secció de jardins i jardiners i jardineres, per haver-me convidat en això, a predicar d'aquest tema. Tot i que, com us he comentat a l'hora de dinar, amb aquest dinar per conèixer-nos i intercanviar algunes idees que hem tingut amb les persones organitzadores, encara ara no acabo de comprendre del tot per què m'heu demanat de parlar d'aquest tema. Sí, perquè ja m'heu dit que a cada tarda d'aquestes que feu hi ha una cosa rara, diguéssim. I la cosa rara és aquesta. Perquè, no, Mercè, no és una cosa rara? Artística, molt bé. Bueno, jo en dic rara, doncs. Perquè, és clar, jo sóc molt lluny d'estar vinculat amb l'art i, a més, tampoc no sóc un botànic, però no sóc un especialista justament en coses d'aquestes de l'art. Molt bé. Més qüestions prèvies. Aquesta comunicació la faig jo, però prové d'una, no em vull pas dir estrictament ni recerca, direm mini recerca, que vam fer l'any 2017 quan van restaurar aquest quadre, perquè també, sincerament, no recordo qui ni per què, ens va demanar a algú de les 5 persones que som anomenades aquí que estudiéssim, que semblava que hi havia molts elements de la natura i que miréssim doncs, quines plantes, quins animals, quins fongs hi havia en aquest quadre que podia ser interessant. Ens ho vam mirar amb la Teresa Garnatge, que també és botànica i treballem en el mateix grup, amb en Josep Vigo, que és un grandíssim botànic i el nostre mestre, que també hi va treballar moltíssim, i amb dos zoòlegs, en Xavier Ferrer i en Marc Franc, també de la nostra Universitat de Barcelona, que es van cuidar més aviat de la part animal. I aleshores, jo ara no dic que parli en nom d'ells, però sí que parlo del que amb ells vam arribar a fer en aquest quadre, investigant un xic aquest quadre. Jo treballo, us dic perquè és ben rar que jo us parli d'això, jo treballo, per una banda, estudiant cromosomes de les plantes i l'evolució de les plantes a partir dels cromosomes, que sí que té una part artística, si voleu. Aquí veieu a l'herbari de l'Inné que la planta que estudiem doncs, està posada d'una manera artística, però en general no és així. Això per un cantó. I per altra banda, treballem en etnobotànica, és a dir, en la relació entre les persones i les plantes i els usos tradicionals de les plantes, com per exemple amb aquesta senyora Georgeta del Portús, que és una de les nostres grandíssimes informants, que ens explica coses sobre usos tradicionals de les plantes. Nosaltres treballem sobre això i hem arribat a fer aquí, hostatjada aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, una web sobre usos, noms i usos tradicionals de les plantes, que bé, té un aspecte aplicat de la utilització de les plantes per les persones. També hem col·laborat amb unes artistes, i la Mercè és coautora d'algun treball d'algun d'aquests llibres, hem col·laborat amb algunes artistes, això és cert, i encara demà tenim una activitat amb uns horts a Vilassar de Dalt, a Vilassar de Mar, amb un projecte botànico-artístic, nosaltres aportant-hi la part botànica i elles, les artistes, aportant-hi la part artística. Però això no em fa a mi coneixedor de l'art ni de lluny. Però bé, en qualsevol cas, per què us estic parlant d'això? Perquè algú m'ho ha demanat i perquè aquest senyor Bartolomé Bermejo, un senyor cordobès, que segons sembla, això ho he après llegint coses a l'internet, però té lògica, signava les seves obres com a Rubeus, que vol dir vermell, esclar, d'aquí Bermejo, i ell signava com a Rubeus, doncs va pintar aquest quadre, entre molts altres, segurament no n'hi conec cap més, però entre molts altres va pintar aquest quadre, i aquest quadre que li diuen la Pietat d'Esplà, perquè és una pietat, una verge amb el fill mort o a punt de morir, i tot això després de la creu i tot això,
és una pietat, i Desplà, perquè pel nom del senyor canonge de la catedral que va pagar l'obra, diguéssim, perquè la volia per a ell i que també hi surt. Aquesta obra, l'any 2017, va canviar d'això que veieu aquí, això que ara veieu aquí, bastant més treballat, en fi, netejat, brillant, etc. I aleshores va ser quan això ens van demanar de fer una mica d'estudi d'això, i el Banc de Sabadell va publicar un llibre en anglès, en espanyol i en català, tres llibres diferents, amb el mateix text en les tres llengues, explicant una mica tot el procés de restauració, tota aquesta història, i també hi havia un petit treballet nostre sobre identificació d'éssers vius. Tampoc no és pas estrany que penso jo que els artistes, que els pintors, pintin coses que tenen a veure amb éssers vius. Per exemple, aquí veiem aquesta pintura de Joan Miró, La natura morta del conill, que he utilitzat a vegades en classes sobre plantes alimentàries i sobre plantes i cuina i tot això, perquè és una natura morta molt bonica, amb uns elements molt interessants de plantes culinàries d'origen mediterrani i asiàtic de prop, com la ceba, però també d'origen americà, com el pebrot, etc. En fi, em sembla un quadre bonic. Salvador Dalí també ha pintat, com tants altres, natures mortes, aquesta de les... No queda clar si són peres o codonys i prunes, etc. etc. Van Gogh va pintar tota la sèrie aquella dels girassols que coneixeu, que en part és una natura morta, però en part una natura viva, perquè justament va pintar d'una manera que aquí veieu un camp de girassols de veritat, i el camp que ell hi feia s'assemblen força, és a dir, és força realista, per molt que sembli que no, i per tant va pintar el que en podríem dir natura morta, però també natura viva. I aleshores, i encara hi ha hagut el cas d'una altra planta molt famosa, com el donzell, amb el qual es fa el licor d'absenta, que ha estat molt pintat per moltíssims pintors, per moltíssims artistes, ha estat molt utilitzat per col·locar-se i escriure després per moltíssims literats com Baudelaire, etc, etc. I evidentment no s'ha pintat aquí la planta, però sí que, per exemple, Degas mateix, Picasso o Ramon Casas van pintar quadres que es deien l'absenta, abocant una planta. Doncs bé, tot això és clar, és possible, hi ha les natures vives, les natures mortes, la vocació de plantes que tenen alguna utilitat, i ara el que us proposo doncs és fer això, una excursió naturalista per aquest quadre de la Pietat d'Esplà, remarcant-ne les 43 plantes, 3 fongs. D'aquests 3 fongs, 2 són líquens, dels 3 fongs 2 són líquens i cap no és un bolet, en tot cas, però això ja ho veurem, i 23 animals, inclosa l'espècie humana, que també és una espècie animal. I per què remarco això? Remarco això perquè ara que m'ho he tornat a mirar veig que els que vam fer aquest petit estudi, és a dir, jo mateix, la Teresa, en Marc, en Xavier i en Josep, vam pecar d'antropocèntrics, perquè en cap moment vam citar l'espècie humana. Simplement vam citar les espècies animals, però no citàvem l'espècie humana, curiosament, però evidentment també hi ha de ser. I a més, hi ha alguns tàxons més que no hem arribat a identificar més que el nivell de família o molt vagament, i que arriben tot plegat fins a 74. Aquí és posat més o menys, tal com ho van fer en el llibre publicat, doncs les persones de l'espècie humana que hi havia, el Crist, la Verge Maria, Sant Jeroni, un soldat i un arquer, i l'ardiaca, evidentment, o el canonge Lluís Desplà, i també, evidentment, totes aquestes xifres que corresponen a plantes, fongs i bolets, fongs i animals. N'hi ha que són, els números són repetits, però perquè veieu que realment n'hi ha molt. Però ja comencem a veure aquí, podem veure, encara que hi ha aquest tel per posar-hi els números, podem veure molts accidents geogràfics. Evidentment hi ha rius, hi ha muntanyes, qüestions meteorològiques, hi ha un arc de Sant Martí, hi ha un diluvi, és a dir que la natura hi tenia una cosa relativament important. I a part d'això hi ha moltes plantes, animals i algun fong que ara irem veient.
Només aniré enumerant algun i fent alguns comentaris, no els diré pas tots. Aquí veiem en el primer, per remarcar l'Homo sapiens amb el senyor Desplà, que és qui ho va pagar, doncs bé, s'ho mereix, que el remarquem com el primer Homo sapiens que surt en aquest cas, els altres ja no els remarcaré, però el remarco ara perquè és molt a prop d'aquesta planta que les companyes ens han parlat de Badalona i del Líquen, han remarcat un que realment he trobat impressionant, un margalló immens, tremendo. Doncs aquí tenim un margallonet, però tal com el veiem moltes vegades a la natura, aquest petit margalló, en aquest cas sí que és un cas ben clar que no hi ha pas dubte que aquesta espècie és la que és i que el pintor la coneixia o la va estudiar suficientment com per poder-la pintar d'una manera força, força realista. Aquí en tenim una foto d'un margalló normalet, diguéssim, no espectacular com el de Badalona, però sí normalet. I tenim un contrast en aquesta mateixa diapositiva, perquè tenim aquest margalló molt realista, molt realment claríssim, però per contra tenim aquesta papallona, jo no sóc gens expert en animals, però els nostres companys zoòlegs sí, i totes les papallones, en sortiran almenys dues més segurament, totes les papallones són inventades però basades en algun gènere de papallones relativament clar, segons diuen els nostres companys, i en aquest cas s'assembla molt, per això hi ha l'interrogant, en aquesta que li diem Pieris rapae o Pieris brassica, que és la papallona de la col, que segurament us sona, la papallona de la col, però no ho és del tot. És a dir, aquí el pintor va voler fer art. No sembla tant que no la conegués, sinó que va voler una mica desviar-se i fer una cosa més com artística que a ell li va agradar. És a dir, és bàsicament com una papallona de la col, però no és ben bé la papallona de la col. En canvi, la planta, sens dubte, és aquesta planta. Com que hem començat parlant d'una palmera, la primera que hem triat, parlem de l'altra palmera que hi ha. Així com d'aquesta primera palmera, del margalló, n'hi ha almenys tres, si no recordo malament, exemplars al llarg del quadre, la qual cosa no és estranya, és una palmera mediterrània que viu molt al nord d'Àfrica, que viu en la part mediterrània, també en una part mediterrània d'Europa, amb una altra palmera molt minoritària que hi ha a Creta, són les úniques palmeres autòctones d'Europa, que viuen autòctonament a Europa, i bé, n'hi ha diverses. En canvi, d'aquesta altra només n'hem sabut veure una. Aquesta altra podria ser la palmera de Canàries, Phoenix canariensis, però hem interpretat al costat d'una casa i tot això que era més probablement Phoenix actilífera, la palmera de dàtils, i l'acompanyem d'alguns dàtils algerians que són dels millors del món i l'acompanyem també del palmerar d'Elx, que és un dels millors del món. Per tant, a part d'una palmera autòctona de casa nostra, n'hi van posar una altra que no ho era, però que és molt representativa vora les habitacions, evidentment també al nord d'Àfrica, en els oasis, etc, etc, però aquí a casa nostra, en ciutats i vora les habitacions, i aquí la tenim perfectament vora d'una casa, per tant, una altra molt realista, una altra pintura d'una planta d'una manera inequívoca i claríssima. Una altra que també és clara i d'una planta molt simbòlica de les vores dels hàbitats humans i dels llocs on habiten les persones, el xiprer. El xiprer, que és una planta d'origen mediterrani oriental, és a dir, aquí no en tenim, si aneu cap a Grècia i més cap a la dreta en el mapa, en podeu començar a veure boscos o almenys algunes arbredes, alguns conjunts silvestres, però en canvi aquí només el tenim cultivat i alguna vegada es podria escapar, però també rarament, però el tenim només cultivat, però és una planta molt assimilada a la cultura mediterrània i també, novament, on la pinten vora habitatges humans, perquè, com sabeu perfectament, el xiprer era un dels símbols de moltes coses. Un símbol de la vida i la mort i de com que era una planta que mirava tant cap al cel i assenyalava el cel, és l'arbre típic dels cementiris i coses semblants perquè uneix la terra amb el cel, però a més, quan era vora les cases, si n'hi havia un, volia dir
que les persones que anessin en aquella casa passavolants podrien ser poc o molt convidades a un petit àpat o un tros de pa, si n'hi havia dos, no sé què més, si n'hi havia tres, si podien quedar a dormir, és dir, que era un símbol de l'acolliment i de la, de la benvolència dels altres en les cases. Evidentment, això no hi és més ja, però no deixa de ser que en moltes cases actuals, encara hi continuen havent xiprers històrics, i en moltes cases que es construeixen actualment s'hi continuen posant xiprers. No crec que això vulgui dir que doni cap dret a menjar un tros de pa o a dormir amb les persones de la casa avui dia, segurament, lamentablement, però en qualsevol cas sí que és cert que continua sent un arbre important. Aquí comencem o amb la imaginació o amb una formació important en botànica del senyor Rubeus Bermejo o amb una gosadia extraordinària dels que hem determinat que aquesta planta que veiem aquí és la que us dic. Aquest arbre, que se'n veu bastant en el quadre, nosaltres hem acabat dient, per la forma de una mica de les capçades, per la forma de les fulles, per la, tot i que no es veuen amb un gran detall, els llocs on pinten aquests arbres, hem pensat en aquesta planta que li diem Ailanthus altíssima. No sé si us són els ailans, és un arbre aquí a casa nostra, d'origen asiàtic, aquí a casa nostra és invasor, ja fa molt de temps que ho és i que ocupa molts llocs més o menys germs, però molts llocs on més o menys hi podria haver vegetació natural arbòria, sense cap mena de dubte. És una planta molt invasora perquè és un arbre, però té una reproducció, a part de la sexual, asexual, per algun mecanisme molt semblant als estolons que pot tenir una maduixa, per exemple, i per tant és un arbre que també té aquesta multiplicació vegetativa molt important i que l'ajuda a ser molt, molt, molt resilient, és difícil de treure i molt invasor. Però, és clar, resulta que en tenim dades d'aquest arbre aquí a casa nostra des del 1800, més o menys, en tot cas no abans del 1800, que jo sàpiga. I Bermejo no va arribar, si va pintar aquest arbre el 1890, no va arribar al 1800. Ara bé, nosaltres l'hem deixat identificat com aquest arbre perquè ens ho sembla pel port, per les fulles, per no sé què, però pensem que l'única cosa que hi hauria d'haver llavors és que aquest home Bermejo, o Desplà, o qui fos, tingués alguna bibliografia, això podria ser sense grans problemes, però podria no ser també, que en la qual sortís aquest arbre i per alguna cosa li interessés. Però ja veieu, segurament molta gosadia per part nostra, però en tot cas no és del tot descabellat, com a mínim. I aquí veiem Sant Jeroni, que era al costat d'un altre homo sapiens, al costat d'aquest arbre. I aquí un altre arbre del qual ara avui també s'ha parlat, ara ha sortit la murtra, no sé... Mari Murtra, esclar, lògicament, Mari Murtra. Doncs la murtra, o murta, també la tenim, també pensem que la tenim, en un parell, com a mínim aquest és el millor, un parell d'arbustos de murta que nosaltres pensem que sí que és lògic que sigui aquesta planta, tot i que no en tenim totalment el detall, però el port de la planta, l'aspecte, el lloc on la pinta, probablement ho sigui. I per què hi he posat també Sant Jeroni i per què hi he posat també això? Doncs he tornat a posar Sant Jeroni perquè ara també faig una idea absolutament agosarada, perquè podria ser, ja que hi havia Sant Jeroni, que el pintor hagués volgut posar una murta sabent que hi havia una murta molt famosa, i més d'una, però una de molt famosa, que és aquesta, al monestir de Sant Jeroni de la Murta, a Badalona, que crec que és terme de Badalona, no és aquí a la Serralada de Marina, a prop del campus que la nostra universitat té a Torribera, Santa Coloma, i anem a vegades amb els estudiants allà, però crec que és terme de Badalona. En qualsevol cas, hi ha una murta impressionant, n'hi ha més d'una, es diu Sant Jeroni de la Murta, i vaig buscar també en bibliografia, internet i tot això, i va ser fundat el monestir de Sant Jeroni de la Murta el 1416. Per tant,
es ben, això ara ho recordo perquè ho vaig mirar i no ho sabia ni ho recordaré més, però és ben probable que Bermejo sabés d'aquest Sant Jeroni de la Murta, que algú li'n parlés, que el senyor Desplà li'n parlés, i que lligués Sant Jeroni del Quadre amb la Murta per Sant Jeroni de la Murta. Podria ser o podria no ser, torno a dir-ho, però en qualsevol cas tampoc em sembla una bestiesa tremenda suposar això. Una altra planta molt interessant en aquest altre Homo sapiens, que és el Crist jacent, el Crist moribund o mort, després baixat de la creu, que evidentment el Crist és ben sabut que té una corona d'espines. Que té una corona d'espines, això és clàssic, i en aquesta corona d'espines normalment se sol atribuir a una planta que en català li diem espinavessa, i a la comarca, l'Alt Empordà, li solem dir barrets de capellà perquè fa uns fruits com uns barrets dels capellans d'abans, i que en llatí es diu Paliurus spina Christi. Però el botànic més experimentat dels que hem treballat en això, en Josep Vigo, de lluny el més experimentat i el que veu les coses amb més detall, ens va dir, oh no, però fixeu-vos, això no pot ser Paliurus spina Christi, perquè en algun cas es veu clarament que té aquestes espines dividides. Les espines no són senceres, sinó que les espines són ramificades. Diu, i això de cap manera no és de Paliurus, això podria ser probablement de Rhamnus lycioides. Per tant, que és l'arçot, una altra planta espinosa que tenim aquí a prop de casa nostra, però aquí sí que, i tot el mèrit és d'en Josep Vigo, que us puc dir que ho vam determinar bé, perquè amb això es pot afinar força clar, que aquesta corona d'espines que van pintar aquí no és la que se sol dir més aviat, l'espina vessa, que té el nom Paliurus spina Christi, el nom botànic ja indica l'espina de Crist, sinó aquest Rhamnus lycioides. Però bé, en qualsevol cas, és interessant veure aquesta planta de la corona d'espines. I és interessant després veure que vora la creu, això és la creu, això és el pal principal de la creu, i vola aquest bitxo d'aquí que, evidentment, per la cua bifurcada, els nostres companys zoòlegs van determinar que era clarament una oreneta. Aquí li veieu la cua aquesta bifurcada. I, a més, això també lliga perquè, i lliga que sigui vora la creu, perquè es diu, popularment es diu, no sé si la Bíblia ho recull o no, és possible, però en qualsevol cas sembla, diuen els nostres companys zoòlegs, que hi ha el pensament popular, que l'oreneta té aquesta part vermella aquí perquè va intentar treure la corona d'espines de Crist perquè no patís tant i tot això. És a dir, que com que va treure això i es va atacar amb la sang o es va fer sang ella mateixa o el que sigui, doncs hi hauria això. Per tant, una lògica que l'oreneta sigui vora la creu. Comencem a veure algun cas, fins i tot en plantes, també amb animals ja ho hem vist i ho veurem més, de no concordança clara. Per exemple, aquesta planta d'aquí ens ha fet pensar molt, sobretot per tal com les flors en poncella miren cap avall, en una rosella, i per tal com aquests filamentets serien aquests molts estams que hi ha i que s'hi veuen, i probablement pensem que podria ser una rosella, també podria ser alguna altra planta, però les flors s'acosten molt a les de la rosella. Ara bé, les fulles de cap manera, és a dir, pot ser, novament, que ens equivoquem del tot, i això ni rosella ni res, una cosa que es va inventar el senyor Bermejo, però també podria ser que hagués fet una mica un joc, unes flors de rosella perquè li abocaven i li agradava, i és curiosa aquesta forma, tampoc n'hi ha tants que mirin cap avall quan la flor és en poncella, tampoc n'hi ha tants que els hi surti aquests filamentets tan clars quan la flor s'obre, etcètera, etcètera. I pot ser doncs, que ell hagués pensat, bé, sí, jugo amb això, però després les fulles els hi faig com vull, i després veurem una altra planta que té les fulles gairebé iguals i les flors que s'assemblen, però que no poden ser en cap cas d'una rosella. A veure, i l'altre cas ja és just aquí darrere, que és aquesta altra planta. Veieu que aquí les fulles són pràcticament igual que aquestes, o molt semblants que aquestes, però les flors són diferents. Primera, no miren tan clarament cap avall. Segona, tenen un color més taronja que vermell. Tercera, potser direu imaginacions, perquè voleu imaginar, però... I tercera, no s'hi veu aquests filamentets
que poden formar els estams de la flor, etc., amb la qual cosa hem deduït, ens van posar els tres botànics d'acord, que això probablement era una pelònia o peònia, no sabem pas exactament quina espècie, si officinalis, si la que sigui, però sí que podria ser probablement una peònia, però novament amb unes fulles a l'estil del senyor Pintor. I en canvi aquí, aquí a l'esquerra, hi tenim un panical laryngium campestre, un panical que ens sembla força clar que ho és, encara que no hi ha el detall de les inflorescències, però pel port ens sembla força clar que podria ser un panical. I totes les plantes que hem dit fins ara són plantes molt normals aquí a la Mediterrània, a prop d'aquí, per tant, Bermejo les devia poder conèixer sense cap mena de dubte. Anem ara ja amb un lloc on hi surt a la vegada una planta i un animal, animal novament una papallona, que els nostres col·legues zoòlegs diuen que podria ser del gènere Hiparchia, però l'espècie no és clara, en tot cas està, això és normal, però hi poso un interrogant perquè novament els nostres col·legues diuen sí, però aquesta planta, aquesta papallona, és inventada pel pintor, probablement basant-se en, és a dir, que en les papallones, no sé per què, va tenir tendència, ganes, curiositat a no fer-les exactament perfectament com eren, tot i que en altres plantes i animals, etc., en els éssers humans mateix, mostra que pot pintar molt realistament i, per tant, podia haver mirat una papallona de col, una d'aquestes, i fer-hi realment el que tocava, però probablement no ho volia, és la idea que tenim. I en canvi ens sembla força clara aquesta altra planta de calèndula, aquí tenim aquestes inflorescències de la calèndula, una o altra de les calèndules que tenim entre nosaltres, sí que ens sembla que és força clara i que trobem en més d'un lloc. Tornem al realisme, encara que sigui amb animals, aquí tornem a trobar una altra calèndula, sens dubte, i aquí tenim dos exemplars, un amb volança i l'altre ben quiet, de cardina o cadernera, que en aquest cas són totalment realistes, és a dir, els ocells els pintava més realistes, no pas tots, després al final diré una cosa sobre això, però en general els pintava més realistes que no pas les papallones. Per què els coneixia més bé? Perquè amb l'ocell no volia desviar-se de la rectitud i del que coneixia, amb les papallones s'ho permetia? No ho podria dir, esclar. Aquí tenim un conjunt de diversos animals i un líquen, el primer fong que veiem, que és un líquen. Com que soc més d'aquest rang que dels animals, començo pel líquen. Aquest líquen del gènere Xantòria, que correspondria a aquest d'aquí, que aquest el veiem sobre un tronc, però segur que l'heu vist més d'una vegada en les teules d'edificis, en rajoles de teulats, en les teulades. És un líquen absolutament típic i que tenim aquí a prop de casa nostra i a Barcelona n'hi deu haver ple, tot i que els líquens són molt i molt indicadors de pol·lució, de contaminació, i a les grans ciutats se'n troben molt menys que en petites ciutats o que al camp. Són molt sensibles a això, però en podem trobar, sens dubte, en moltes teulades. Tenim, doncs, per una banda aquest líquen i tenim dos animals, un llagardaix o una sargantana, la cerda SP, podria ser més d'una espècie, probablement, i és interessant remarcar que els nostres companys zoòlegs, tot i que tots dos són ornitòlegs, estudiosos d'ocells de formació, però evidentment saben zoologia general, van remarcar i es van informar i van remarcar que aquests llagardaixos del gènere Lacerta eren força típics de ser reproduïts en quadres de les escoles flamenques de pintura. Per tant, no és pas estrany que també aquest personatge Bermejo els pintés, com és el cas. I veieu aquest escurçor que, per el cargolament de la cua, etc., també és bastant clar que és una espècie del gènere vípera, que és, per tant, també un escurçor. Aquí tornem bastant en el realisme. També és molt realista aquesta planta que probablement coneixeu, Alisum maritimum. En general
en molts llocs se'ls diu caps blancs. Aquí a Barcelona hem trobat un nom curiós, la serralada de Collserola, la gent li diu Miramar en aquesta planta, perquè creix molt en els llocs que miren cap a la mar, i la gent li diu Miramar, és un nom curiós que no havíem recollit fora d'aquí a Collserola, però bé, té molts altres noms, i en aquest cas sí que ens sembla força clar que no pot ser una altra aquesta planta que va pintar per l'hàbitat mateix, per la forma de les fulles, per la forma de les flors, la forma de les inflorescències, etc. Pensem que en aquest cas sí que podem no tenir dubtes. Aquí veiem ja un primer, i ja tampoc en quedaran moltíssims més, un primer ecosistema relativament complet. Hi veiem una planta, una corretjola feta amb una claredat que això podria il·lustrar un tractat de botànica, perquè és tot en detall, és perfectament pintada, com aquesta, com Volvulus alteoides. I veiem també una maduixera que també és claríssima, és hiperrealista, sens dubte, és superrealista, és molt realista, sense cap mena de dubte. I com a planta hi veiem aquesta que només hem posat a nivell de la família de les asteràcies. Sembla una asteràcia que poc o molt sigui punxenta, i pensem que podria ser el safrabor del gènere Cartamus, del grup dels cards, o bé una que es diu Picris hieracioides, que no és del grup dels cards, però que sí que les seves fulles tenen uns pèls molt rígids i acaben sent un xic punxentes. Però no hem gosat, en molts casos ens hem atrevit moltíssim, aquí només gosem de dir la família. Però, a més d'això, hi trobem una roca on hi surt un altre líquen, del gènere Lepràdia, segons hem arribat a deduir, i un company, Jordi Rull, especialista en algues, però sabeu que el líquen és la convivència d'una alga i un fong, tot i que s'atribueix al regne dels fongs, doncs ens va ajudar i pensem que ben probablement podria ser d'aquest grup. I després també hi tenim un animal, hi tenim novament la certa àgilis, en aquest cas els companys l'han identificada i fins i tot per la color que té i tot això van dir que era un exemplar femella amb tota seguretat, i que és aquesta espècie, la certa àgilis, exactament, la que surt en molts quadres de l'escola flamenca, i per tant és molt lògic que sigui la mateixa espècie que la tinguem aquí. En la mateixa corretjola que hem vist, que és aquesta mateixa d'aquí, si ho veiem en detall, aquí ja es veia el cargol, però aquí el veiem amb més detall, el cargol és una de les espècies de cargol, o tal apuntat, l'han identificada força clarament també, i és una de les espècies de cargols que es mengen, que la gent menja, i per tant és una de les espècies de cargols que era i és clarament coneguda, que és perfectament lògic que sigui a prop d'aquest tipus de plantes més o menys ruderals, més o menys de llocs trepitjats per les persones, etc. I per tant ens indica Bermejo, doncs, que també coneixia la relació dels cargols amb segons quins tipus d'hàbitats, i probablement l'ús tradicional català i d'altres llocs també, però català molt arrelat, de menjar els cargols. Vora la creu també, i en aquest cas no sé si té cap relació amb la creu fora d'aquesta forma cruciforme, aquesta forma de creu que té el propi vol d'aquest ocell migratori, la grua, que veieu que és també bastant realista, no pot ser una altra cosa, és força clar que és la grua, i ens pinta una bonica migració d'un nombre important de grues. Aquí tornem a veure aquells ailants, aquells arbres invasors que ens hem probablement inventat o que hem hipotetitzat i hem dit la idea que probablement podrien ser això, però és una idea un xic arriscada. I una altra idea que ens sembla menys arriscada és tots aquests arbres o arbrets que hi havia en segon terme, relativament a prop de llocs humits, amb cursos d'aigua, etc., que, tot i que no n'hem vist les inflorescències, que aquí només es pinten de lluny,
amb detall, no hi ha detall, només és una pintada de lluny, pensem que siguin inflorescències de saúc. Suposo que coneixeu el saúc o sabuc, que ara fa poc que ha florit i que normalment floria per Sant Joan, però ara floreix un xic abans i que amb les seves flors, doncs, molt, és una de les plantes que quan fem treballs etnobotànics més gent ens aboca i ens parla, el saúc o sabuc, que amb les seves flors se'n fa una essència que s'utilitza com a digestiva per fer una aigua per beure durant l'estiu, una essència que també s'utilitza a l'hivern per qüestions dels bronquis, i no sé si ho heu tastat mai, si no us ho recomano, encara en trobareu, si no aquí a Barcelona ja poder costa, però pugeu un xic més, busqueu sabucs, agafeu una inflorescència com aquesta, o dues o tres, i feu-ne una mena de brunyols i fregiu-los, són boníssims. N'heu menjat mai, de brunyols de flor de sabuc? Doncs, a partir d'aquesta idea de Bermejo, us recomano molt que els mengeu. Són molt interessants perquè les flors tenen, com moltes flors, però aquesta en té força, tenen força nèctar i té un gust de nèctar, i això ens ho ha dit també molta gent, que agafen tota la inflorescència, li deixen una mica la cueta que té, fan una farinada amb la farina del que vulguin fer, aigua o cervesa o el que vulguin, i n'hi posen una mica, no pas de ser una cosa tremenda, un embolcall tremendo, i fregir-ho un xic, i realment veureu que és bona. Això el senyor Bermejo no ho diu, però com que ens dona peu a parlar-ne, us ho proposo perquè penso que és bastant interessant. Aquí tenim unes quantes estudiants d'una assignatura que fèiem de treball de camp i tot això, que n'estaven collint, i després, al vespre, després de la sortida, van fer-ne uns brunyols d'aquests que van ser força bons. Però pensem que el sabuc probablement també hi sigui. Sí, sí, ja acabo, no patiu. Aquí tenim un dels animals més tremendos, que és un lleó. Un lleó. Un lleó, però, que els nostres companys zoòlegs diuen que és inspirat en un gos. És a dir, que els lleons no es posen mai d'aquesta manera, sinó que la manera de posar-se és una manera d'un gos, però que hi va voler pintar un lleó. Ben curiós, potser per fer content el canonge, perquè tenia una cosa més exòtica, però, és clar, en aquest lleó hi ha alguna papallona que tampoc no és clara, és força clara cap on va, però no és exacta, i ho podria ser perfectament, perquè si el pintor va poder fer això, també podria reproduir això perfectament, però no ho va voler fer, curiosament. En canvi, alguna planta, la carlina o els creixens, doncs els reprodueix força clarament, però això de cap manera, o aquestes margaridoies, però això de cap manera és l'hàbitat habitual i l'ecosistema habitual, que seria un prat sabanoide, un prat de sabana o una cosa d'aquest tipus, d'un lleó. Doncs aquí tenim un ecosistema molt clar i detallat, amb animals, amb plantes, etc., però que no és el del lleó, i que a més tenim aquest indici dels nostres companys que aquest lleó en el fons és com un gos, però amb forma de lleó. Té les maneres d'un gos, però en forma de lleó. En canvi, i amb això ja pràcticament acabo, estigueu tranquil·les, un ecosistema totalment precís. No sé si reconeixeu en això les malves, aquestes les flors de malva, la malva. No sé si heu vist mai una planta de malva, però gaire, si n'heu vist, en el 90% dels casos l'haureu trobada parasitada per un fong que no és un bolet, de bolet ja us he dit que no en pinta cap, aquest senyor no devia ser aficionat a anar a collir bolets, només pinta, a part dels dos líquids, aquest fong, que li diem rovell de la malva, Puccinia malvacearum, el rovell de la malva, doncs això és perfecte, és la malva perfectament contaminada per el rovell, i a més, al costat, aquest insecte que, entre altres noms, xinxa de no sé què, no sé què, té el nom de xinxa de les malves. És a dir, que és un insecte que se sap que és associat a la malva. Per tant, aquí sí que tenim un ecosistema, un microecosistema fantàstic, perfecte. Hi tenim la planta, hi tenim el fong, i hi tenim l'animal, que són lògics en aquest ecosistema. Per tant, conclusió. Aquí tenim la verge filant i un ailant d'aquests invasors i uns arbres que podrien ser pollancres, però no acaba de ser clar que siguin pollancres, probablement sigui un arbre inventat. Per tant, imaginació unida a precisió. Quan vol és perfectament precís, quan no es permet el que qualsevol artista probablement es pot permetre.
Només ara sí que ja acabo dient que quan va sortir aquest llibre van sortir algunes ressenyes en alguns diaris i deien l'art de pintar plantes i flors, o un catàleg real i imaginari amb 73 plantes, o aquest darrer, que ara no vol passar, que diu un ecosistema gòtic. Bé, sí, per tant, concloc dient que certament aquest quadre sí que és important pel que fa a la natura, certament és més important que molts altres quadres, i que va valer la pena fer-ne aquest estudi amb la Teresa Garnatge, amb en Josep Vigo, amb en Xavier Ferrer i jo mateix. I aquest no és en Marc Franc, és en Jordi Rull, que ens va ajudar amb els líquens i les algues, i en Marc aquest dia no hi era, aquest era el dia que presentaven l'obra restaurada. I per tant, gràcies per la paciència i espero que alguna cosa almenys no us hagi avorrit del tot dormir, ja he vist que no dormia. Bé, ha sigut de dormir res, ha sigut molt amè. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta? Mira, Carme. No, jo només et volia preguntar si hi ha algun indici de que en el quadre haguessin intervingut més d'un pintor. És a dir, que no hi hagués una especialitat en persones, una en paisatges de fons i una en plantes. Resposta primera, no en tinc ni idea, no ho sé, però sí que penso que si fos així, les restauradores, per un equip crec que tot, les restauradores del quadre i no sé què, n'haurien dit alguna cosa sobre això, i penso que pel que vaig llegir del llibre i pel que els vaig sentir dir, tendeixo a creure que no, però segur no ho sé. Molt bé, com que sembla que no hi ha més preguntes i anem una miqueta justos de temps, passem ja a presentar a l'altre ponent. Moltes gràcies, Joan. Ara presentarem a la Maria Alba Franci, que és doctora en Biologia i llicenciada en Farmàcia, exercit de professora de Filologia Vegetal a la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona, ha treballat a l'Institut Municipal de Parcs i Jardins de Barcelona com a tècnic i cap d'àrea i també professora de l'Escola Rubió i Tudurí, directora del Centre de Formació del Laberint des de la seva fundació fins a la jubilació i és membre de Jardins i Jardiners des de la seva fundació. Ens parlarà de les dues exposicions de Jardinova del 1975 i 1977, dels antecedents de les exposicions de plantes i flors a Barcelona i de Jardinova després de l'edició del 1977. I es projectaran dos nodos que existeixen de la Jardinova, una entrevista feta per Televisió Espanyola a Catalunya Jaume Viure i durant la Jardinova del 75. Endavant, Maria Alba. Bona tarda. Em sentiu bé? Sí? Bé, anem realment justets de temps, I no és culpa meva, tampoc, Bé, l'objecte d'aquest espai, d'aquesta xerrada, és mostrar unes filmacions. Però jo he pensat interessant fer com una mica de prèvia de com vam arribar a la Jardinova 75-77. I, bueno, llegiré per anar més ràpid i acabar abans, no? Bueno, l'inici de l'organització d'exposicions públiques de flors i plantes a Catalunya, en concret a Barcelona, és de l'any 1850. I va ser la primera aquesta mostra, va ser organitzada per l'Institut Industrial de Catalunya, que agrupava els industrials del sector. Des d'aquella primera exposició, durant la segona meitat del segle XIX i principis del XX, van tenir lloc diverses exposicions florals i de plantes organitzades per diferents entitats, com la Societat Forestal, la Societat Catalana d'Horticultura, el Foment Nacional de l'Horticultura i l'Institut Català de Sant Isidre. L'objectiu d'aquestes exposicions era estimular l'afició per la jardineria del públic en general i també pels industrials, els productors, presentar les novetats botàniques que eren introduïdes al país.
Cal fer esment també com un impuls a la jardineria, al coneixement de plantes, el que va tenir arrel de les dues exposicions, la Universal de 1888 i la Internacional del 1929. Bé, l'any 1958, el Servei de Parcs i Jardins de Barcelona va impulsar una exposició de plantes i flors que va ser organitzada per l'Agrupació de Jardineria i Floricultura del Gremi Sindical d'Especialidades Hortícoles, que estava adherida a la Societat Espanyola d'Horticultura. I es va fer entre el 19 i el 28 de setembre, coincidint amb les festes de la Mercè. La plaça del Rei es va convertir en un jardí. El Saló de Cent es va omplir de parterres de flor i la Capella de Santa Àgata era una sala d'exposició floral. Hi van col·laborar les empreses més importants destacades del sector i, evidentment, amb el suport del Servei de Parcs i Jardins. Això va ser una primera col·laboració, que van haver-hi altres, i en realitat es pot considerar que van ser assajos per l'organització de les dues més importants exposicions que hi ha hagut a Barcelona d'aquest tema, i que van ser la Jardinova 75 i la Jardinova 77. Ara parlaré una mica de les Jardinoves 75 i 77 i passarem després als vídeos. Als anys 70, l'horticultura, la jardineria, la floral estaven en un moment de gran desenvolupament a Catalunya. Per donar a conèixer aquests avenços al gran públic i altres professionals, va néixer el projecte de realitzar una mostra expositiva en la línia de les que feien altres ciutats europees que els, diguem, els productors i els jardinistes d'aquí visitaven assíduament. Així va néixer Jardinova, Flor i Paisatge l'any 1975. S'hi van implicar tots, horticultors, floricultors, artistes i totes les indústries complementàries, la maquinària, rec, fitosanitaris, adobs, etc. La mostra, Jardinova 75, va obrir del 20 al 29 de setembre, també en aquest cas coincidint amb les festes de Mercè. I es va fer al Palau de la Metal·lúrgia, al recinte Firal de Montjuïc. Ocupava 16.300 metres quadrats de jardí, amb 1.000 metres quadrats de llarg, que feia 120 metres de llarg, el llarg. L'exposició es va organitzar en diferents paisatges, el mediterrani, el tropical, el subtropical, l'alpí de Ribera, que resseguien en un únic recorregut. També hi havia un espai per l'art floral, l'interiorisme i a l'exterior un garden center. Es van organitzar activitats adreçades principalment als professionals. Per exemple, podem destacar que va haver la visita de l'Associació Internacional de Productors Hortícoles, que era una organització que era molt experta en fer possibles exposicions importants. I també que va celebrar el seu congrés aquí a Barcelona amb aquestes dates. Bé, per l'organitzat aquesta exposició es van nombrar unes comissions. Hi havia un comitè d'honor que estava presidit per la aleshores princesa Sofia, també amb els ministres d'Agricultura i el capità general de la Quarta Regió Militar, i després hi havia unes comissions. Una executiva que estava presidida per Jaume Viura i Ninoi, una econòmica, una tècnico-artística, una de coordinació i relacions públiques. Totes elles, bueno, si algú està interessat en saber qui formava part de totes aquestes comissions, tinc el llibre de Jardinova i podeu veure tots els que hi participaven. Estaven representats tant gent de l'Ajuntament, sobretot de l'Institut del Servei de Parcs i Jardins, com professionals i empresaris del sector. També, evidentment, a part de tot aquest, l'Ajuntament de Barcelona hi va col·laborar molt activament. Bueno, aquesta mostra va tenir un èxit molt gran, va
va atraure a la gent, va introduir-se en aquest món de la jardineria de les plantes, penseu que van assistir unes 150.000 persones i que va tenir un cost de 16 milions. L'any 77, des del 20 de setembre també fins al 30, al 3 d'octubre, va haver-hi la segona exposició de Jardinova, Flors i Paisatge. Aquest cop, l'enjardinament va tenir lloc als pavellons Alfons XIII i Victòria Eugènia del recinte Firal de Montjuïc. I també va ocupar la plaça central del Marquès de Foronda. Total, van ser 40.000 metres quadrats. En aquesta edició, el model d'organització va ser molt similar a la Jardinova del 75 que ja he explicat. En aquest cas, la presidència d'honor ja era per la reina Sofia, ja havia passat a reina. I bueno, hi havia totes les comissions aquestes que us he explicat abans o que us he enumerat abans. No? I també vam comptar amb la implicació de Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Barcelona. Van haver-hi 290 expositors, o sigui, professionals que exposaven els seus productes, 290. I el cost, això ho he agafat de les hemeroteques, va ser d'uns 300 milions de pessetes. No parlem d'euros, parlem de pessetes. També, per atraure els professionals nacionals i estrangers, es van organitzar jornades tècniques al Palau de Congressos, va fer-se l'Assemblea de la Societat Espanyola d'Horticultura i d'Interflora a Espanya i va ser visitada l'exposició per l'Associació Internacional de Garden Centers. Bé, jo ara podem passar als tres filmacions i després faré una petita ressenya de la post Jardinova 77. D'acord? Es veu bé o baixem la llum? Las exposiciones florales son ya una tradición en España, sobre todo en Barcelona, pionera de este tipo de manifestaciones en el país. Prueba de ello es la primera exposición de plantas, flores y jardinería, Jardinova, celebrada hace algún tiempo en la ciudad condal. Numerosos visitantes tienen la oportunidad de ver representados en un mismo marco plantas, flores y toda una amplia gama de elementos necesarios para jardinería. Para la decoración de conjunto se ha montado un gran lago artificial de unos 150 metros de largo. A través del recorrido por los diferentes jardines se aprecian desde los ejemplares más exóticos hasta los más sencillos arbustos. Se han plantado alrededor de 500 árboles, 5.000 arbustos y 8.000 metros cuadrados de césped. Para el público se ha montado un nuevo sistema de ventas por el que puede adquirirse todo aquello que el comprador necesite: plantas, semillas, macetas, insecticidas, utillaje y abonos. Los artistas florales de más renombre en Europa ofrecieron en esta bien concertada muestra su mejor producción de flores y plantas. En que se celebró la primera exposición en Barcelona, la jardinería catalana ha ofrecido siempre al público lo más sugestivo de la naturaleza botánica. Jardinova intenta conservar esta tradición.
habitantes de Montjuïc parecen dar la bienvenida a los numerosos visitantes que acudieron a presenciar el certamen que anualmente ofrece Jardinova al pueblo barcelonés. En esta ocasión fueron agotados más de 40.000 metros cuadrados pertenecientes a los palacios de Alfonso XIII y Reina Victoria Eugenia, sitos en el habitual recinto ferial. Sabiamente dispuestos y entremezclados con ciertos representantes del mundo alado que animaban lo que ya de por sí era muy vistoso, los visitantes podían admirar la belleza de los parterres y la diestra armonización de jardines, riachuelos y macizos florales. En el Palacio de Victoria Eugenia se había creado un asombroso escenario tropical. Entre las rompientes artificiales de agua se mostraban las más raras especies botánicas, descollando la célebre Cattleya, plantas grasas de todo tipo y cactus injertados procedentes de Japón. En un stand se presentaban árboles en miniatura, también de origen nipón. Los floricultores de la Maresma hicieron acto de presencia con bellos ramilletes de flores recién cortadas. También sus homónimos de las Islas Canarias, con bellos conjuntos de exóticos perfiles. Jardinova ha resultado un certamen de gran belleza. Encuadrado en un noble marco, ha sido un exponente de la destreza de los floricultores de toda España. Estem amb el senyor Viure aquí a Jardinova i a ell voldríem fer-li algunes preguntes. En primer lloc, a qui va dedicat Jardinova en primer lloc? El professional de la jardineria o bé el seu aficionat que té una petita terrassa o un petit jardí? Jardinova sobretot va dedicat a aquest gran públic aficionat que tenim a Barcelona, que per algo Barcelona és pionera en la, diguéssim, en la indústria de l'horticultura, i amb ell va destinat per demostrar-li o per ensenyar-li les últimes tècniques que hi ha, diguéssim, amb la jardineria. Per això ja vol dir la paraula jardinova, o sigui, jardineria nova. Hem estat visitant les instal·lacions i ens semblen realment grandioses en quant a espai. Com quants arbres, plantes, arbusts deuen haver-hi aquí dins? Arbres aproximadament hi ha de l'ordre dels 1.500, d'arbustos n'hi haurà pues, poder per aquí d'uns 10.000 i de planta vivaç, o sigui, aquesta planteta petita que té aquesta flor, que té aquesta gràcia, n'hi haurà aproximadament unes 100.000 plantes. Això a part de la terra que han hagut de portar per poder instal·lar tot això. Sí, la terra exactament ha suposat l'aportació de 20.000 metres cúbics de terra, o sigui, 20.000 metres cúbics de terra, que és molt sèrio. Molt gros. Bé, quina representació o quina significació pot tenir Jardinova dins aquest món de la jardineria? Jardinova pretén fonamentalment doncs, promocionar l'horticultura amb tot el seu, amb la seva amplitud, perquè hi ha moltes rames que depenen de l'horticultura, i llavors es va dirigit al públic doncs, de Barcelona i tot el públic visitant, i aprofitant també l'ocasió de que durant aquests dies Barcelona és la capital europea, diguéssim, de l'horticultura, ja que s'està celebrant simultàniament amb Jardinova el 27 Congrés Anual de l'Associació Internacional de Productors de l'Horticultura, que reuneix aquí a membres de 15 països, incluïts Israel i Canadà. Bueno, ja està, ja. No. Bueno, això s'ha de mirar amb el context de l'època, no? Perquè representa que el primer nòdol van passar a l'any 76 de la Jardinova del 75. I, bueno, i a més hi ha alguns errors de dates, i, en fi. Però bueno, és un document gràfic de l'època que és d'agrair que el puguem visualitzar. No? Bé, després d'això, només ja per acabar, seré molt breu.
Què va passar després de la Jardinova del 77? Pues l'any 78, i per les festes de la Mercè també, es va celebrar Jardinova a la part restaurada del Born amb una exposició de roses i art floral. L'exposició era de 6.000 metres quadrats i constava de 800 dotzenes de roses, a més de gladiols, estrelitzes, nars, etc. El cost va ser entre 8 i 10 milions. En anys posteriors, Jardinova va estar present de forma més modesta en alguns aconteixements. Per exemple, va estar l'any 1981, al Saló Municipal de Lleida, amb un gran pavelló de 2.000 metres quadrats dins del sector de la jardineria. I després, l'any 92, el gran any de les Olimpiades, del 24 del 9 al 7 del 10, o sigui, del 24 de setembre al 7 d'octubre, va haver una gran exposició de jardineria als terrenys del futur Jardí Botànic de Montjuïc. Hi van participar 200 empreses. L'exposició va ocupar 10.000 metres quadrats i va ser un avanç del futur Jardí Botànic. I també estava, diguem, la mostra estava organitzada amb jardins de diferents paisatges. Aquesta Jardinova va tenir un caire educatiu. Parcs i Jardins i l'Escola de Jardineria Rubió i Tudurí hi van ser presents en un estand on s'exposava la seva activitat. Els professors de l'escola, junt amb el personal qualificat del Jardí Botànic, atenien consultes relacionades amb la jardineria i l'horticultura. A més, es feien visites guiades i tallers adreçades als més petits. Bé, tot això és tot el que hi ha, de lo que puc donar de Jardinova. Suposo que devien fer algunes petites coses, bueno, col·laboracions, però la importància és haver sapigut fer aquesta Jardinova 75 i aquesta Jardinova 77 amb el que va implicar de despesa i d'esforç. Bé, si teniu alguna pregunta... Bé, moltes gràcies, Maria Alba. Ha sigut una exposició fantàstica i realment era un esforç considerable i l'època tot acompanyava, Vull dir que molt bé, molt ben exposat. Pues ja ho donem per acabat tot, han sortit tots els ponents. Agraeixo molt l'assistència de tots els que heu vingut a compartir aquesta tarda amb nosaltres i donem per clausurada la 11a tarda de Jardins i Jardiners. Fins a l'any vinent. Gràcies.